Bona tarda a tothom. Comencem uns petits arreglos tècnics. Benvinguts a l'Ateneu Barcelonès. Tinc l'honor de presentar, de copresentar un acte que devem en molt gran mesura no només a la presència dels tres ponents, que són un honor per a aquesta casa, sinó al senyor que és a la meva esquerra, el senyor Agustí d'Oribe Salazar, qui és qui presentarà els ponents, malgrat que són prou coneguts de tots vostès. Jo, com és costum d'aquesta casa, faré una altra cosa, que és presentar el senyor Agustí d'Oribe Salazar, perquè si no ho faig jo, no ho farà ningú. Dit això, crec que tampoc no cal presentar el senyor Agustí d'Oribe Salazar, que és un dels pares de les relacions públiques en aquest país, que va encetar el seu camí en aquest àmbit l'any 64, és a dir, que va pels 50 anys, que tampoc no es nota gens, que l'any 77 va muntar el seu propi estudi de relacions públiques, que encara funciona, i que ha dedicat molt de temps al llarg de la seva carrera a donar a conèixer aquest àmbit de les relacions públiques, que per nosaltres avui dia és una cosa molt normal, però que quan ell va començar, i fins no fa gaire, era una cosa més aviat desconeguda. Va ser membre de la Junta de la SERP, que no és cap rèptil, sinó que és l'Associació Europea d'Associacions de Relacions Públiques, va ser membre de la Junta de l'Associació Espanyola, va ser fundador de la Patronal Espanyola de Relacions Públiques, i va ser fundador i vicedegà del Col·legi de Publicitaris i Relacions Públiques, que va crear una societat afiliada que l'any passat va esdevenir l'Associació Catalana de Comunicació, Estratègia i Investigació Polítiques, que és l'ACSEIP, que és el coorganitzador de l'acte. I sense més dilació, dono la paraula al senyor Agustí d'Oribe Salazar, reiterant el nostre agraïment com a Ateneu per la feina que ha fet per fer que aquest acte fos possible. Moltes gràcies, Estefan. Bona tarda, senyores i senyors. Vull començar agraint, evidentment, com a nom de l'Associació Catalana de Comunicació, Investigació i Estratègia Política, el nostre agraïment a l'Ateneu Barcelonès, amb la figura del seu ponent de la secció de política, el senyor Estefan Ratting, per brindar-nos la possibilitat de fer amb aquestes magnífiques instal·lacions aquesta taula rodona que, sota el nom de la influència dels moviments socials a l'agenda política, desenvoluparem avui. El nostre agraïment també als ponents, sobretot, que explicaran les seves experiències, als diputades i diputats, deganes i degans de col·legis professionals que els donen suport, presidentes i presidents d'associacions professionals que també en recolzen, regidores, regidors, membres de Junta Directiva d'ACCIEP i a tots vostès. Moltíssimes gràcies per la seva amabilitat en compartir amb nosaltres aquest acte. Els voldria explicar un moment, en 30 segons o 60 potser, què és l'Associació Catalana de Comunicació, Investigació i Estratègia Política que presideixo. L'associació té com a objectiu principal la reflexió sobre la comunicació política en sentit ampli, ajudar a regenerar i prestigiar l'activitat política intentant apropar-la als ciutadans a través d'una comunicació transparent i de qualitat. Com veieu, no és poc i no és poc ambiciós el que volem arribar a aconseguir, però estem al camí. A més, un altre dels factors curiosos de la nostra associació és que a la nostra junta directiva hi ha tres tipus de professionals: consultors polítics, acadèmics i polítics en actiu. I que, a més, tenim reflectida a la Junta la totalitat, pràcticament, de les sensibilitats polítiques del nostre país. Per tant, no és una Junta monotemàtica, ni monocolor, ni res que se li assembli, sinó tot el contrari. Deia Alexis de Tocqueville, que amb el seu conegut llibre La democràcia a Amèrica, que tan pronta els ciutadans concebeixen un sentiment o una idea que volen donar a conèixer, es busquen i quan s'han trobat, s'uneixen. A partir d'aquest moment, ja no són uns homes aïllats, sinó un poder visible amb accions que serveixen d'exemple, un poder que parla i el que se l'escolta. Aquesta aclaridora explicació de fa només uns 200 anys del que són els lobbies ciutadans, abans no sabien el que era això, però resulta que això que explicava el senyor de Tocqueville eren els lobbies ciutadans, que és el que ens aplega avui aquí.
El lobby, com vostès saben, és un conjunt d'activitats legals i legítimes que tenen per objectiu influir en els processos d'elaboració de polítiques i preses de decisió dels poders polítics. Coneixem les actuacions que fan les grans multinacionals, els grups d'opinió, les principals religions, les ONGs, per defensar els seus objectius davant les administracions públiques. Però, cada dia més, els ciutadans, coneixedors i conscients dels seus drets i alhora de la seva capacitat i força, s'apleguen darrere un objectiu comú, com explicava Tocqueville, unint-se per crear, modificar o eliminar lleis lesives per als seus interessos. Benjamin Franklin, polític i inventor, deia que hi ha tres tipus de persones al món: les inamovibles, les movibles i les que es mouen. És un plaer per mi presentar-vos tres persones que es mouen, que fan moure els movibles i que, fins i tot, aconsegueixen que es mouin els inamovibles. Per ordre alfabètic, la senyora Ada Colau, portaveu de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, de la que va ser una de les creadores el 2009. La passada setmana, la plataforma va presentar al Congrés dels Diputats 750.000 signatures de recolzament a la iniciativa legislativa popular, proposant mesures diferents de les que havia posat en marxa el govern de l'Estat. Ahir mateix, al vespre, va poder expressar les seves idees davant la Comissió d'Economia del Congrés de Diputats. Una frase que potser resum la seva declaració és que no estem davant d'un problema social, sinó davant d'una estafa hipotecària. A la meva dreta, la senyora Carme Forcadell i Lluís. És llicenciada en Filosofia i Lletres, en Ciències de la Comunicació, màster en Filologia Catalana i catedràtica d'Ensenyament Secundari. És membre de la Comissió de la Dignitat, vicepresidenta de la Plataforma del Dret a Decidir, fundadora de la Plataforma per la Llengua, membre de l'executiva i vocal de la Junta d'Òmnium Cultural de Sabadell i presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. També és la principal responsable de la manifestació de l'11 de setembre que, sota el lema Catalunya, nou estat d'Europa, va plegar 1,5 milió de ciutadans. I a l'altre extrem de la taula, el doctor Arcadi Oliveres, doctor en Ciències Econòmiques, professor titular d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona, president de Justícia i Pau, president de la Universitat de la Pau de Sant Cugat, director de l'Institut Víctor Seix de Polimologia i del seu Premi de la Pau Memorial Joan XXIII. Des de la seva participació a la Fundació del Sindicat Democràtic d'Estudiants el 1966, l'organització de les marxes per la pau que van recórrer tot Catalunya demanant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia el 1976 fins avui, no ha deixat ni per un moment de ser un dels més rellevants activistes a favor dels drets humans, la pau i la justícia. Tots ells disposaran, a continuació, de 10 minuts per fer la seva primera intervenció, contestant a tres preguntes. Com canalitzar les reivindicacions socials? Com han aconseguit fer arribar les seves propostes als agents polítics? I com s'ha reflectit amb l'agenda política?
farà la moderació de l'acte el nostre anfitrió, el doctor Stefan Rating, ponent de la secció d'estudis polítics, jurídics i socials de l'Ateneu. Moltes gràcies. Començo amb un anunci que m'he trobat un paper aquí damunt la taula, que és digues que comentin per Twitter, jo sóc un ludita, no sé el que vol dir, hashtag, hashtag? Sí, hashtag, lobby social. Hashtag lobby social, pel Twitter, que ho sapigueu. Claríssim, claríssim. Els que tuiteen. Llavors passo coses que ja conec una mica millor, que és donar el torn de paraula. Llavors farem per ordre alfabètic i començarà la seva intervenció l'Ada Colau, sisplau. Moltes gràcies. Bueno, doncs moltes gràcies a l'associació i a l'Ateneu per aquesta invitació en aquest acte tan interessant. És molt difícil respondre tot el que pregunteu en 10 minuts, però em sembla molt positiu que ens automoderem, o si no que ho feu vosaltres fins i tot de forma activa, perquè ja també em consta molta gent molt compromesa, moltes coses a dir entre el públic assistent i per tant és molt millor que ho fem en format de diàleg i no pas de monòlegs. Aleshores, bueno, llançaré algunes idees, faré una explicació de mínims i després ja en tot cas podem aprofundir segons el que interessi més. Bueno, nosaltres parlem des de la plataforma d'Afectats per la Hipoteca, que bueno, afortunadament ara ja és una mica més coneguda, però vam començar fa 4 anys quan d'aquest problema no se'n sabia absolutament res, estava completament invisibilitzat. I aleshores, si estem parlant de lobby d'incidència, bueno, nosaltres tenim un objectiu molt clar des del primer dia i a tota la gent afectada que ens ha contactat sempre li hem dit molt honestament que érem una plataforma ciutadana que lluitava pels drets fonamentals i que no fèiem miracles i que mentre hi hagin regles injustes, lleis injustes, ni el millor dels advocats ni la millor de les plataformes ciutadanes et pot garantir que et puguis alliberar d'aquestes lleis injustes i per tant el principal objectiu comú havia de ser precisament organitzar-nos per fer aquesta incidència política per canviar aquestes regles injustes. No? Aleshores, per fer això hem seguit diferents estratègies, que em sembla que era una mica la pregunta principal que se'ns feia per la intervenció d'avui. Hem seguit diferents estratègies i d'alguna manera hem distingit objectius a curt, a mig i a llarg termini, perquè bueno, una de les coses que caracteritzen la nostra lluita és que poden haver-hi lluites més o menys ideològiques, però la nostra realment és una lluita de supervivència. O sigui, estem parlant de que les vides de les persones estan en joc, estem parlant de l'habitatge, que és un dret fonamental i una condició necessària per molts altres drets fonamentals, per poder formar una família, per desenvolupar-te com a persona, per tenir un mínim lloc on sentir-te segura i poder-te desenvolupar. Aleshores, tenint en compte la importància del tema de l'habitatge i que si es fica en joc l'habitatge, es fica en joc la vida de les persones en el sentit més ampli però també en el sentit més concret, doncs evidentment havíem de fer una activitat d'incidència des del primer dia, però al mateix temps no podíem esperar que canviés aquestes lleis. No? I per això he parlat d'objectius i d'estratègies també a curt i a mig termini, perquè a més, mentre les administracions no responen a aquesta pressió social, les execucions hipotecàries i els desnonaments es produeixen i aleshores ens vam trobar que havíem d'actuar, que havíem de fer alguna cosa més, no? Que no podíem esperar a que canviessin aquestes lleis. I així és com vam desenvolupar diferents estratègies. Una d'elles, una de les primeres i més importants, va ser l'assessorament col·lectiu, és a dir, vam generar espais col·lectius de suport mutu on assessorar-nos, on formar-nos entre nosaltres, on acumular experiència per negociar amb les entitats financeres i batallar cas a cas, lluitar per la dació en pagament, per cancel·lar el deute, per aturar els desnonaments i per batallar que els pisos que estaven acumulant les entitats financeres es fiquessin a disposició amb lloguer social. Aleshores, hem anat desenvolupant aquestes estratègies de negociació amb les entitats financeres a través d'aquest assessorament col·lectiu. Però també va ser insuficient perquè com que precisament tenim aquesta llei anòmala perversa que no té comparativa amb cap país del nostre voltant que sobreprotegeix a les entitats financeres i que deixen indefensió absoluta a les persones afectades i hem de recordar que estem parlant de molta gent, s'han produït ja més de 400.000 execucions hipotecàries des de que va començar la crisi. Doncs tenint en compte aquesta situació tan límit, quan les entitats financeres han abusat d'aquesta legislació, com han fet sovint, i han tirat per la via de l'execució hipotecària, han arribat els desnonaments i ens hem trobat que hi havien de fer front. No? I aleshores és quan vam començar el 2010 una campanya de desobediència civil
on bàsicament, de forma pacífica però contundent, entenent que no només és un dret, sinó que és una obligació de la ciutadania desobeir lleis injustes per forçar que aquestes lleis canviïn, no? I no ens estem inventant res, això al llarg de la història de la humanitat s'ha fet infinitud de vegades, doncs entenent això vam començar a aturar els desnonaments, situant-nos davant dels habitatges, i quan arriben les comissions judicials els expliquem que en nom d'una legislació superior, que és la dels drets humans, i que entenem que s'està vulnerant amb la legislació injusta que hi ha a l'Estat espanyol, doncs no els deixem passar, no permetem que es produeixin aquests desnonaments. I d'aquesta manera hi hem aturat més de 550 desnonaments a tot l'Estat. És a dir, que amb l'estratègia de negociació amb les entitats financeres, el que estem demanant que es reguli per llei, hem anat aconseguint-ho en el que nosaltres anomenem petites grans victòries. No? Encara no hem canviat la llei, però hem forçat a les entitats a fer centenars de dacions en pagament, centenars de lloguers, hem aturat centenars de desnonaments, i quan hem fracassat en aturar desnonaments perquè el Poder Judicial ha donat ordre de fer una intervenció policial, doncs evidentment, com que som un moviment pacífic, no podem aturar la força bruta d'una intervenció policial. Aleshores, en aquests casos, quan ens hem trobat amb famílies que s'han quedat al carrer, doncs hem començat una segona campanya de desobediència civil que ha consistit en reobrir els habitatges buits en mans d'entitats financeres per col·locar a les famílies a dintre, no? Però tot això sempre amb l'objectiu final de visibilitzar el conflicte, de visibilitzar les nostres demandes i d'exigir que el Congrés reculli aquestes demandes, aquesta voluntat ciutadana, i es traslladi amb un canvi d'aquestes lleis, no? Aleshores hem anat articulant aquestes estratègies, nosaltres hem esgotat totes les vies que el sistema oferia, no hem recorregut a la desobediència civil d'entrada, sinó que nosaltres hem parlat amb serveis socials, amb oficines d'habitatge, amb ajuntaments, amb partits polítics, amb jutjats, amb tothom que ha volgut parlar amb nosaltres. Després, com a forma d'incidir directament en el canvi de la llei, hem utilitzat l'únic mecanisme que ens ofereix el nostre sistema democràtic tan precari, tan limitat que tenim actualment, que és la iniciativa legislativa popular, no? És aquesta forma de, a través de la recollida de signatures, que no és una recollida senzilla perquè et fiquen un munt de traves, doncs recollir com a mínim 500.000 de signatures per portar les nostres propostes directament al Congrés. Ara acabem d'entregar més d'un milió de signatures, o sigui que hem superat amb escreix el requisit legal, i sobretot hem visibilitzat, no? Amb aquest procés de la iniciativa legislativa, no només hem recollit les signatures que formalment demana la llei, sinó que sobretot hem fet un procés de mobilització ciutadana que ha visibilitzat realment l'amplíssim consens social que hi ha al darrere d'aquestes demandes, no? I això és el que vam traslladar ahir a la comissió del Congrés, on els hi vam traslladar que encara que era molt tard i que anaven molt pel darrere de la societat civil, que jo crec que aquesta és una característica generalitzada dels temps actuals, no? Vivim en una situació totalment extrema de fallida del sistema, el sistema no respon a les necessitats de la majoria de la població, el sistema bàsicament ara està enrocat en mantenir una situació de poder i de privilegis d'una minoria, que no té cap mena de prejudici per estafar la població i per utilitzar mecanismes més o menys violents, directe o indirectament, per fer un espoli dels recursos públics i col·lectius en nom dels interessos d'una minoria. Doncs davant d'aquesta situació límit, el sistema no respon als interessos generals, i per tant és moment que la ciutadania faci un pas endavant per refundar la democràcia en aquest país, no? És evident que el problema que nosaltres estem denunciant, el problema d'habitatge, no és un problema només d'habitatge, és un problema de manca de qualitat democràtica, perquè, com deia, en aquest cas es veu molt clar, quan vam començar fa 4 anys encara es podia argumentar una certa ignorància del problema, però ara això ja no es pot argumentar, el problema està sobre la taula, tothom el coneix, tothom sap els efectes devastadors que té això, darrere de les estadístiques de desnonaments hi ha milers i milers de vides trencades amb uns efectes devastadors amb la salut de les persones, amb els infants que estan implicats en aquests desnonaments, augment de l'ansietat, de les depressions, dels intents de suïcidi, alcoholisme, augment de la violència domèstica, o sigui, realment estem parlant d'una generació sencera traumatitzada per aquesta llei terrible. I per tant, davant d'aquesta situació límit, nosaltres denunciem l'estafa hipotecària, però som molt conscients que hi ha un problema general de mercantilització de l'habitatge en aquest país, i que ni tan sols és només un problema d'habitatge, sinó que és un problema de manca de control democràtic de l'economia i, en general, de manca de participació democràtica, no? Ja, evidentment, crec que podem parlar d'una democràcia segrestada, perquè hi ha una relació pràcticament obscena entre els partits majoritaris que s'alternen al govern amb els poders privats i amb els poders financers i les grans multinacionals. Hi ha una porta giratòria on actualment es tracta com el més normal del món el fet que algú que té responsabilitats de govern
abans i després passi pels consells d'administració de grans empreses que treuen benefici de la gestió pública que ha fet aquella persona quan estava en el govern. Això, evidentment, ens està causant grandíssims perjudicis socials i econòmics en aquest país. I, per tant, no és només, això també em sembla important de manifestar, que no és només un tema de defensa de drets humans, sinó que és també l'única sortida de la crisi. O sigui, si la crisi és més greu en aquest país, és precisament també perquè tenim aquesta crisi democràtica, i no sortirem d'aquesta crisi si no hi ha aquesta refundació democràtica, si no fem que els responsables d'aquesta crisi, que no és una crisi, que és una estafa, paguin per les seves responsabilitats i surtin dels llocs de decisió. No? Estem en un moment increïble on realment aquells que ens han enfonsat, que ens han portat literalment a l'abisme, tant des del poder polític com des del poder privat financer, segueixen els seus càrrecs, segueixen cobrant sous milionaris obscens, reben ajudes públiques, milers de milions en forma de rescat, i en canvi no se'ls exigeix ni una sola contrapartida social i ni tan sols tampoc se'ls investiga i se'ls demana responsabilitats. Aleshores, mentre aquests responsables del desastre segueixin en els càrrecs de decisió, evidentment no podrem sortir de la crisi, i per tant és essencial que en aquest moment no només la plataforma o l'assemblea o un col·lectiu, sinó el conjunt de la ciutadania s'impliquin als assumptes públics. O sigui, només així ens en sortirem. Jo penso que la notícia positiva és que, malgrat la duresa de la realitat actual, la gent està responent. Malgrat que el missatge oficial és que estem sols, que tot és culpa nostra i que no hi ha res a fer, la gent no s'ho ha passat. La gent està perdent la por, la gent no s'està resignant i està sortint al carrer, s'està mobilitzant i està fent allò que haurien de fer les administracions públiques, defensar els drets fonamentals. I allà on es violenten, lluitar per fer-los efectius. No? I aleshores crec que anem pel bon camí. No serà fàcil, no serà una cosa que es pugui guanyar d'un dia per l'altre. Hem de perseverar, hi ha molta feina per fer, però està realment a les nostres mans que això sigui possible. I en aquest sentit sóc optimista i penso que és un moment apassionant, complicat, però apassionant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ada Colau. Dono la paraula a Carme Forcadell. Bon vespre a tothom. Abans de res, vull agrair a l'Associació Catalana de Comunicació que hagi organitzat aquest debat i també a l'Ateneu Barcelonès que n'hagi acollit també. M'agradaria dir que, en general, Catalunya, el poble de Catalunya, té una tradició d'associacionisme molt important. I som un poble molt participatiu i molt interessat en els afers públics. I això també ens ha ajudat molt amb el nostre camí com a poble. L'Ada ha dit que ella, quan va començar fa 4 anys, gairebé ningú no ho coneixia. La reivindicació de l'Assemblea Nacional Catalana en aquest sentit té molta història i, per tant, això sí que tenim un avantatge. No? Nosaltres som un poble que l'any 1714 vam perdre una guerra i, a conseqüència d'aquesta guerra o d'aquesta pèrdua, vam perdre la nostra llibertat nacional. Per tant, nosaltres, la reivindicació de l'Assemblea Nacional Catalana no és tant aconseguir una cosa que sí, sinó com a mínim recuperar allò que teníem. Què us vull dir amb això? Vull dir que en aquest sentit hi ha moltíssima gent que des de fa molts anys està treballant amb això. Vull dir, no és una reivindicació nova, sinó que hi ha moltíssima gent en aquest país que ha treballat per aconseguir arribar on som ara. I l'Assemblea Nacional Catalana som on som ara i hem aconseguit el que hem aconseguit perquè hi ha hagut moltíssima gent abans que nosaltres, que ens ha aplanat el camí. I això s'ha de reconèixer. Si nosaltres vam poder fer la manifestació històrica de l'11 de setembre, la manifestació més important de l'Europa Occidental, és perquè el poble de Catalunya fa molts anys i molts anys que està lluitant per aconseguir el que ara som en procés de tenir. Ara estem en un procés, però que si som aquí ho devem a moltíssima gent. Per tant, en el meu cas, la pregunta que era doncs, com heu aconseguit, nosaltres ho hem aconseguit perquè és una reivindicació històrica de fa molts anys
i perquè fa molts anys que aquest poble ha patit molt i per tant ha arribat un moment doncs, que tenim claríssim que l'única solució és tenir un estat. Clar, evidentment, jo us he dit que des del 1714, però evident, no faré la història perquè seria molt llarga, però sí que m'agradaria dir que les arrels de l'Assemblea Nacional Catalana són, nosaltres sempre diem que som hereus de l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea de Catalunya que es va crear durant el franquisme per lluitar contra la dictadura i que tenia doncs, aquells eslògan que tots recordarem, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, però tenia una quarta pota, que era el dret d'autodeterminació, que ningú no se'n recorda, o uns quants se'n recorden, però es va oblidar quan el govern de Catalunya, o quan vam tenir, quan vam recuperar les institucions, la Generalitat, doncs aquesta quarta pota, el dret d'autodeterminació es va quedar una mica en un segon terme, no es van oblidant, potser perquè això també que deia l'Ada, no? Perquè potser l'única manera d'aconseguir-ho és la lluita de tots. I vam deixar en mans del govern una cosa que no hauríem hagut de deixar mai, que és també els nostres interessos com a poble. Evidentment, durant aquests anys, des de l'Assemblea de Catalunya fins ara, han passat moltíssimes coses. L'Assemblea de Catalunya es va dissoldre, es va acabar quan va arribar el govern de la Generalitat, però aquesta lluita que us deia que des de l'endemà de l'11 de setembre del 1714 ja hi havia gent doncs, que lluitava pel que ara estem aconseguint a poc amb aquest procés, doncs, ha anat durant tots aquests anys de la història de Catalunya s'ha anat mantenint. No? La Renaixença al segle XIX és igual durant el segle XX, etc. Però hem arribat a l'Assemblea de Catalunya, després es va dissoldre, però van continuar existint moviments de reivindicació nacional, com van ser, per exemple, la Crida a la Solidaritat, que molts recordareu, o després doncs, també es va fer la Plataforma pel Dret de Decidir amb aquella manifestació d'ara fa 7 anys, de Som una nació i tenim el dret de decidir. Altres manifestacions per les infraestructures, els 10.000 a Brussel·les, és a dir, una sèrie d'accions i de reivindicacions nacionals que ens ha portat on som. La base de l'Assemblea Nacional Catalana, a part de tota aquesta recopilació històrica, la nostra base són el moviment de les consultes de l'any 2009. La majoria de les persones que ara estan treballant i que ara són membres de l'Assemblea i que han fet possible la manifestació són gent, persones, que ja van treballar amb tot el moviment de les consultes. Evidentment, nosaltres vam aconseguir l'èxit que vam aconseguir perquè jo sempre dic que ja hem treballat amb terreny adobat, no? És a dir, hi ha hagut dos fets molt importants que ens han ajudat molt a l'èxit. Un fet va ser la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut de Catalunya, la sentència del 28 de juny de l'any 2010. Això va fer que moltíssima gent que potser no tenia clar o no era independentista, doncs aquella sentència el va convèncer de que no hi havia encaix possible amb l'estat espanyol. És a dir, que l'estat espanyol no ens volia com a catalans. Perquè si resulta que un estatut aprovat pel nostre Parlament i votat pel poble de Catalunya l'havien portat als tribunals i uns tribunals espanyols havien dit, vull dir, havien jutjat i havien dictaminat que allò no servia, que nosaltres no teníem dret a decidir el nostre futur, allò va fer veure moltíssima gent que no tenia un futur dins de l'estat espanyol. Jo crec que allò va ser un punt d'inflexió, que per això també es va fer aquella manifestació tan important de l'any del 10 de juliol del 2010. Allò va ser un punt d'inflexió molt important, perquè moltíssima gent que tenia dubtes es va acabar de convèncer. I després, un altre punt molt important ha estat la crisi econòmica. La crisi econòmica que estem patint en aquests moments, que ens ha fet veure, evidentment, que dins el marc autonòmic, dins el marc de relacions autonòmiques, nosaltres, el govern de Catalunya, no té les eines, no tenim eines per poder sortir de la crisi, no tenim eines per poder pal·liar aquest patiment del qual parlava l'Ada abans. Nosaltres no disposem de recursos ni d'eines per poder sortir de la crisi. I al mateix temps estem veient com altres parts de l'estat espanyol que potser és igual,
col·laboren tant o menys, o més, és igual que nosaltres, diguéssim, col·laboren tant o paguen tant o menys o igual com nosaltres, és igual, no m'hi posaré, però que reben més. I això és profundament injust. Això ens n'hem adonat. I, evidentment, això encara ha fet veure moltíssima gent que l'única solució que tenim és aconseguir un estat propi. Clar, tot aquest cúmul de circumstàncies va fer que la manifestació fos un èxit. No? Nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, ens vam constituir tot just ara, el mes que ve, farà un any. El dia 10 de març ens vam constituir com a Assemblea Nacional Catalana. Però, evidentment, ja portàvem un any abans, un any i mig abans, treballant ja, un grup de gent, estàvem treballant, però de manera, vull dir, més privada, treballant per poder constituir-nos com a assemblea tota la gent que ja havíem treballat en les consultes, perquè veiem que el moviment de les consultes va ser molt important perquè va normalitzar l'independentisme, és a dir, va fer sortir al carrer que tothom en parlés amb normalitat de la independència i a més la va posar a l'agenda política. Però veiem que era un moviment que no tenia continuïtat, que havíem de fer alguna cosa més. I després va ser quan vam fer l'Assemblea Nacional Catalana amb un full de ruta que anava clar cap a la independència i que l'objectiu era aconseguir la independència. Evidentment, nosaltres vam començar, ens vam constituir el 10 de març i vam començar, el nostre primer objectiu ja era fer la manifestació de l'11 de setembre. Una manifestació que vam iniciar amb una marxa, que li vam dir la marxa de la independència, que va començar el dia 30 de juny a Lleida, i que l'objectiu que tenia era, durant tot l'estiu, anar conscienciant a la població catalana de la necessitat de mobilitzar-nos i de sortir al carrer per demostrar al govern de Catalunya, però també al món, que volíem ser un estat d'Europa. I exactament és el que va passar. Nosaltres, durant tot l'estiu, vam fer la marxa, vam anar per tots els pobles, o gairebé tots els pobles i totes les comarques de Catalunya, explicant el nostre objectiu i explicant que només sortiríem al carrer per demanar la independència, per demanar un estat, un nou estat d'Europa, per res més. Vam aconseguir una cosa molt important, que és fer una manifestació unitària. Això era el nostre principal, en principi el nostre objectiu més important, perquè cada any, l'11 de setembre, hi havia 4 o 5 manifestacions de diversos partits, de les entitats, i ens vam marcar com a prioritat fer una manifestació unitària i que fos molt i molt important per demostrar el nostre objectiu. Aquell estiu, bueno, recordareu l'estiu passat, doncs, i va ser un èxit pel que us he dit, primera perquè hi havia un terreny adobat, segona perquè vam passar una sèrie de circumstàncies com la crisi econòmica i que moltíssima gent havia vist clarament que l'única solució era sortir al carrer. Perquè, evidentment, si no sortíem al carrer i no demostràvem la nostra força, doncs els polítics no es mourien. Clar, jo crec que, personalment, nosaltres pensem que la manifestació va ser tan gran que va aconseguir, doncs, que es convoquessin unes eleccions anticipades. I això també va passar per dues raons. Una raó perquè van coincidir en un termini molt curt de temps dues coses. Primera cosa, la gran manifestació, i segona cosa, que el president de l'Estat espanyol li va dir un no rotund al president Mas pel que fa al pacte fiscal. Evidentment, en aquell moment que hi havia hagut la manifestació i a més no hi havia cap possibilitat d'entesa pel que fa al pacte fiscal, doncs evidentment això va obligar a convocar eleccions anticipades. Nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, vam estar supercontents de que li digués no, evidentment, de que el president espanyol li digués no al president Mas, que per nosaltres no calia que hi anés, que ja li vam dir. Per nosaltres no cal que hi vagi, primera, perquè sabíem que no en trauria res, però l'altra és que ens era igual. Nosaltres el pacte fiscal no el volíem, el pacte fiscal ja no era. Ja havia hagut molts anys i moltes oportunitats d'arribar a acords i aquest no era el moment. Per tant, vam aconseguir eleccions anticipades, vam aconseguir que es fes una declaració al Parlament de Catalunya conforme amb la primera sessió parlamentària es faria la declaració de sobirania, que és la que es va fer, i ara estem en aquest any, que deia l'Ada també, que és molt difícil, molt crític, molt dur, però sens dubte un dels més apassionants de la nostra història. En un futur,
Nosaltres també tenim clar, i això també ho volia dir, que l'Assemblea Nacional Catalana tenim clar que la independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà perquè tots visquem millor. És a dir, el que volem construir és un estat més just, més pròsper, més digne, més democràtic, sense corrupció. Això és, aquest és el nostre objectiu. Evidentment, això que he dit de sense corrupció ja sé que és molt difícil perquè, malauradament, la corrupció és inherent a la condició humana. Però sí que hem de crear uns mecanismes perquè això no passi i que si passi, se solucione, no com ara. És a dir, el que us vull explicar és que nosaltres, sí, com a Assemblea Nacional Catalana, si volem un estat, és també perquè sigui un estat millor, per viure millor del que estem vivint ara, perquè, per fer un estat on realment un estat democràtic, perquè ara ens cal un aprofundiment de la democràcia. Nosaltres ara estem vivint en un estat que no és democràtic, no només perquè no ens deixa votar, sinó perquè doncs no hi ha una llei de partits polítics on tu pugues votar directament a qui vols, perquè no hi ha una llei de transparència, etc. Perquè ja no és un estat democràtic a la manera que podíem entendre de les democràcies occidentals o d'altres països d'Europa. Aquesta és la realitat. Aleshores, l'Assemblea Nacional Catalana tenim clar que volem un estat millor. Tenim clar que en aquests moments estem en procés d'aconseguir-ho, però també tenim clar que segurament ens haurem de continuar mobilitzant, perquè serà molt i molt difícil aconseguir-ho, perquè tenim davant nostre un adversari, que és l'Estat espanyol, que posarà tots els obstacles i jugarà brut perquè no ho aconseguim, i això ho sabem tots. Això ho sabem tots els que estem treballant. Però a la vegada nosaltres, jo sempre dic, no, evidentment estem... Això és una batalla que s'està jugant a camp obert i a cara descoberta, però sense armes. I per tant la podem guanyar, perquè nosaltres tenim de la nostra part la democràcia, la il·lusió en un futur millor, que sí que sabem que és incert i que serà difícil, però sabem que per més difícil que sigui aquest futur, és millor que el passat. Nosaltres ara no podem tornar, crec jo, a un estat que ens menysté, que ens espolia, que ens humilia, no hi podem tornar. I per tant, anem cap endavant, estem plenament il·lusionats, sabem que si treballem plegats, govern i nosaltres, i l'Assemblea Nacional Catalana i el poble, ho aconseguirem, ho hem de fer, però a la vegada també hem d'estar molt amatents per veure aquest estat que estem construint, que ha de ser un estat millor. Ha de ser un estat millor per tots, pels que som independentistes i pels que no. I per tant, nosaltres estem treballant en aquest sentit. Però estem a la vegada esperançats en el futur, però estem amatents a tot el que pugui passar. I estem segurs, com he dit, que ho aconseguirem, perquè hem dit abans que en aquest país hi ha moltíssima gent que durant molts anys ha estat treballant per això, que estan convençuts de que l'únic futur que podem tenir si volem continuar sent catalans, si volem continuar sentint-nos com a catalans, dient-nos catalans, doncs hem de tenir un estat. Hem de tenir un estat, aquesta és l'única solució. I jo crec que en aquest sentit tenim la raó, crec que tenim la raó, perquè arguments racionals en contra de la independència de Catalunya no n'hi ha, són arguments emocionals, però jo crec que nosaltres considerem que tots són catalans, tots. Parlin la llengua que parlin i se senten com se sentin. I per tant, com que la nostra feina és essencialment treballar pel futur de tots, pel futur de tots i per un estat millor, jo crec que això és molt esperançador i il·lusiona tothom. I jo us vull fer aquí, en aquest sentit, doncs, a veure si us puc transmetre aquesta il·lusió i aquesta esperança en el futur. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Carme Forcadell. Per a mi i molta gent d'una certa edat que és a la sala avui, aquestes entitats joves el que fan és seguir uns postulats que defensava un senyor que l'any passat es van celebrar els 10 anys de la seva mort, l'Ivan Illich. Als anys 70 era un senyor molt popular que escrivia exactament que calia fer el que ara fan la plataforma i l'assemblea. Llavors ara dono la paraula a un senyor que als anys 70 ja caminava per aquest camí, que no és cap drecera, és un camí llarg. Molt bé, doncs moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Per descomptat, el meu agraïment a l'Associació Catalana de la Comunicació, el meu amic Agustí d'Uribe, també a l'Ateneu Barcelonès per aquest acolliment tan generós que ens fa. Bé, evidentment, la meva edat no em permet agafar només una sola via de reivindicació. El que han fet les meves companyes, ben joves, doncs és dir, estic centrat en aquest tema. Jo he pensat que havia d'explicar algunes experiències seguint el títol de la influència dels moviments socials a l'agenda política. Per tant, els hi explicaré, sobretot en el terreny amb el que més m'he mogut, que és el terreny de la pau i del desarmament, algunes maneres en què hem intervingut a la vida política. Però abans de començar, permetin-me que digui que si tu vols intervenir degudament, el primer que has de tenir és bona informació. Mai un malalt es curarà si no hi ha una bona radiografia, si no hi ha una bona analítica, si no hi ha una bona ecografia. I malauradament, tot i que estem en una societat que es diu de la informació i de la comunicació, i ja m'ho dirà l'Agustí, que és expert, de moltes coses no en sabem res de res de res. I posaré només un exemple, perquè sé que el temps és curt. Ara aquests dies s'està celebrant el judici per un cas que tots recordarem, que és el cas Prestige, d'un vaixell que va embarrancar fa 10 anys a les costes gallegues. El judici ha trigat 10 anys, però ara en aquest moment, davant dels tribunals, hi tenim el capità del vaixell, que pobre home ja deu rondar els 80 i pico d'anys, i el primer maquinista. Que eren culpables? Sens dubte. Que ho van fer malament? Sens dubte. Però la pregunta que jo m'he fet és, i per què no jutgen el veritable culpable? Qui és per mi el veritable culpable? Doncs el senyor, que era amo del petroli, i que va fer aquest recorregut sense les condicions degudes. Primera condició que mancava, el vaixell Prestige no era un vaixell adequat per dur petroli. Tenia un sol casc. La normativa internacional diu que un vaixell que porta petroli ha de tenir dos cascs, un primer i un segon, per si el primer es fa malbé. Doncs no, el Prestige només en tenia un de casc. Situació, per altra banda, inversemblant, perquè com vostès recordaran, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos. Però es veu que això no era el que més influïa. Bé, què passa? Doncs que aquest vaixell no reunia les condicions. No es van fer tampoc les assegurances pertinents. No es va poder indemnitzar la gent. I finalment està constatat que dels 24 mariners que anaven al vaixell, tan sols els dos que són jutjats tenien alguna experiència en moure petroli. Els altres 22 els havien enrolat just el dia abans que el vaixell serpés de Letònia, que és d'on va sortir. Per tant, per mi, el màxim responsable és aquell senyor que volia fer un transport, permeti-me l'expressió, de baratillo, sense tenir les condicions. En aquest moment no s'ha dit mai qui era l'amo del petroli. Però fa 10 anys sí que us va dir. I no va sortir la informació d'aquí. La informació va sortir d'un diari francès que jo admiro de tota la vida i que es diu Le Monde. Què ens deia Le Monde en aquell moment? Mirin, el propietari del petroli del Prestige és una empresa suïssa que es diu Crown Resources. Però no en faci cap cas. Crown Resources és la tapadora situada a Suïssa del veritable amo del petroli. El veritable amo del petroli és una empresa russa que es diu Alpha Group. I el principal propietari d'Alfa Group és un senyor que es diu Vladimir Putin. Ningú ha dit mai això. És més, ara els diaris han explicat que 10 anys després no s'havia pogut saber, després de 15.000 folis d'expedient, qui era l'amo del petroli. Perquè el senyor Putin els fa inversions, el senyor Putin porta la seva gent més rica que estan aquí. Si no sabem què passa, mai podrem fer res. Per tant, jo el primer que volia dir és, anem en compte, si volem que els moviments socials tinguin una actuació política, anem en compte que ens informen. L'altre dia vaig dir un estudi, el 82 o 83% dels membres dels consells d'administració dels 12 més importants mitjans de comunicació dels Estats Units, que són els que després creen l'opinió pública mundial, qui mana la CNN, qui mana el Washington Post, qui mana el Walt Disney Productions, qui mana, amb un 82%, tots eren responsables d'indústria del petroli, d'indústria química, d'indústria d'armament o antics els càrrecs de l'administració nord-americana. Ens enganyen sempre.
Per tant, jo el primer que diria és anem-me'l en compte. Contrastem totes les informacions. Si no, ni les persones, ni els electors, ni els moviments socials faran mai res de res. Això volia dir, senzillament, a títol introductori. Però anem ara a les petites experiències que al llarg del temps he pogut conèixer sobre actuacions que han incidit, com diu el títol de la trobada, a l'agenda política. Distingiria tres tipus d'actuacions. Primera, aquelles que podria anomenar, i em penso que l'Ada ja ha fet esment, de desobediència civil. Les accions de desobediència civil tenen bon resultat. I voldria explicar-ne dos casos. Un es va produir als Estats Units durant la guerra del Vietnam. Els ciutadans nord-americans es van negar a pagar allò que als Estats Units se'n diu la military tax, diguem-ne la fiscalitat militar. Als Estats Units tenen, diguem-ne, la sort de que els impostos militars estan concentrats en un sol concepte, perquè com que la majoria d'impostos corresponen a cada estat, de caràcter federal n'hi ha pocs d'impostos i n'hi ha un que es diu military tax. Els ciutadans nord-americans van dir als nostres fills, marxen sants i bons a la guerra i tornen estirats d'una bossa de plàstic. No volem que tornin així. Qui els envien allà? El Pentàgon. Amb quins diners envia el Pentàgon aquests joves en allà? Amb els diners que els donem nosaltres. Deixem de donar diners al Pentàgon i els nostres fills no aniran al Vietnam. 1 milió de nord-americans, dirigits per 2 germans capellans jesuïtes que es deien Barrigan, van començar una campanya del que en diríem objecció fiscal, a la qual ja els havia dirigit un segle abans un pensador nord-americà que es deia Henri Thoreau. Es van negar a pagar els impostos i si ara llegim els arxius veurem que una de les causes importants per la negociació de pau que va dur aquell personatge tristament famós anomenat Henry Kissinger perquè arribés una mica a la pau al Vietnam va ser el que tenien en compte que 1 milió de ciutadans no pagaven els impostos. Desobediència civil és la primera acció. I en certa manera, i salvant molt les distàncies, aquesta acció també s'ha donat a l'estat espanyol. Amb què? Amb l'objecció de consciència al servei militar. Vostès recordaran que paulatinament cada vegada hi havia més objectors, però al final la situació es va fer dramàtica. A l'últim any, de 160.000 soldats de lleva que havien d'anar a la mili, 100.000 es van declarar objectors. I què va passar? Doncs l'any següent, malgrat que governava el senyor José María Aznar, la mili va deixar de ser obligatòria. Penso que els actes de desobediència civil s'han de tenir en compte i en aquest cas han sigut ben preciosos. Primera nota. Segona nota, què més ha servit? Doncs també ha servit el que en podríem dir les campanyes. Campanyes que acaben tenint doncs, una impressió important damunt de l'agenda política. També en aquest món de la pau en recordaré dues. Una, que va començar, vaig tenir la sort de ser-hi. A l'any 1991 em trobava a Londres, en una reunió de pacifistes europeus a la qual es va presentar una noia nord-americana, també pacifista. Ens va dir que ella venia en nom de veterans de la guerra del Vietnam. Aquests veterans de la guerra del Vietnam s'havien dedicat durant la guerra a sembrar el Vietnam de mines. Ara no els semblava correcte el que havien fet, s'havien arrepentit. Però, òbviament, no podien tornar a Vietnam a les mines. No tenien ni diners, ni condicions, ni informació. Però van dir que ja no podien treure les mines. Almenys el que farien era evitar que se'n posessin de noves. I que ella, en nom d'aquests companys, que tots eren molt avis i ella era més jove, doncs ens venia a explicar aquesta campanya en aquella vintena de pacifistes europeus que estàvem reunits a veure si tiràvem endavant una campanya per prohibir les mines. En aquell moment eren 24 o 25 nord-americans, érem 24 o 25 europeus, 50 persones. A l'any següent, 500. A l'any següent, 5.000. A l'any següent, 50.000. A l'any següent, 500.000. I a l'any següent, les Nacions Unides aprovaven un tractat que prohibia les mines antipersona. Penso que les campanyes porten en aquests resultats. Bé, és veritat que en aquesta prohibició de les mines antipersona no en va fer cap cas tres governs que no van signar el tractat. Un es diu els Estats Units, l'altre es diu la Xina i l'altre es diu Israel. Han continuat fent mines aquests tres països. Sobretot, els moviments pacifistes nord-americans han denunciat que els fabricants de mines nord-americans fabriquen aquestes mines en forma de papallona, en forma de nina, en forma de plor, de flor, perquè les criatures s'hi apropin i els exploti la mina a les mans. Molt bé, però feta la llei, feta la trampa. Quan van quedar prohibides les mines, els que fabricaven mines van buscar un subterfugi. I com que la lletra de la prohibició només deia mines, no deia una altra cosa, van començar a fer una altra cosa. Quina altra cosa van començar a fer? Allò que es coneixen com a bombes de dispersió, conegut en castellà bombes de racimo. Cauen com a botins de raïm, es dispersen a terra
i quan són a terra tenen el mateix impacte negatiu que podien tenir les mines antipersona. Però com que la lletra del decret no ho deia, les van començar a fer. Totes les empreses van començar a fer bombes de dispersió, saltant-se, de facto, doncs aquella prohibició que hi havia. Molt bé, es va continuar la campanya. I si aquest tractat contra les mines es va aprovar a l'any 1998, 10 anys més tard, a l'any 2008 es va prohibir també la fabricació, venda i instal·lació d'aquestes bombes de recibo. En aquell moment hi havia un fabricant espanyol, era el màxim fabricant de bombes de racimo. Es va sentir ofès. Va dir, ara jo perdré negoci, aquí m'ho han prohibit. I què va fer aquest fabricant? Va demanar una indemnització en el govern espanyol per una cosa que es veu tècnicament, s'anomena lucro cesante. Se li va acabar el lucro. I va demanar al govern espanyol que l'indemnitzés amb 40 milions d'euros. Aquesta empresa era una empresa de Saragossa. L'empresa de Saragossa es diu Instalaza. I el president d'aquesta empresa que va fer aquesta demanda és un senyor que es diu Pedro Morenés, actual ministre de Defensa del govern espanyol. Penso que val la pena que sapiguem una mica com van les coses. I en conseqüència, doncs, cal continuar amb aquestes campanyes. Una altra campanya, més petita, però també en el mateix sentit, es va fer l'estat espanyol. Potser vostès recordaran que durant 10 o 12 anys, tres organitzacions de la societat civil, una que es diu Amnistia Internacional, l'altre que es diu Greenpeace i l'altre que es diu Interman Oxfam, han estat tirant endavant una campanya que finalment ha reeixit. Potser menys del que voldríem, però ha reeixit. No era una campanya per prohibir les exportacions d'armes, que estaria bé. Era una campanya per donar transparència a les exportacions d'armes. I s'ha de reconèixer que ara fa 5 o 6 anys el govern, a través del Parlament, va aprovar una normativa de transparència. I encara que les armes no s'han deixat d'exportar, almenys podem saber quina quantitat, a quin país i quin tipus d'armes s'ha exportat cada vegada. Va haver-hi molta gent treballant en aquest principi. Aquesta mateixa gent s'ha incorporat ara a una campanya que tanmateix ha fracassat. És la campanya que volia que una llei similar existís a nivell mundial. Es va estar a punt que Nacions Unides l'aprovés el passat estiu. Finalment, el veto radical dels Estats Units va prohibir que aquesta normativa s'aprovés. Bé, per tant, primer, desobediència civil. Segon, campanyes. I tercer, acció política. També si fas acció política es pot arribar a fer coses. I permeti-me que els expliqui un exemple que a mi m'ha quedat com un dels més joiosos de la història del pacifisme. Vostès recordaran que a partir de l'any 1982 es va posar de moda, no, potser no és la paraula, es va posar d'actualitat, allò que es deien els euromíssils. Què eren els euromíssils? Eren els míssils nuclears nord-americans instal·lats a Europa. Perquè el govern americà va comprovar que si els instal·lava als Estats Units no arribaven a Rússia, queien pel camí i a més ho tenien punteria. De manera que aleshores va demanar a 5 països amics a través de l'OTAN, concretament Anglaterra, Itàlia, Alemanya, Bèlgica i Holanda, que els hi deixessin territori per instal·lar aquests míssils que aleshores segur que des d'Europa podrien assolir bé la Unió Soviètica. Els països, els respectius governs, van dir que sí i aquestes armes es van instal·lar. Però mira per on. A Holanda hi havia un moviment pacifista prou fort. I quan els pacifistes holandesos es van assabentar que en allà s'instal·larien míssils de caràcter nuclear, li van dir al govern que no ho volien. El govern holandès els hi va respondre, doncs nois, heu fet tard. Ja hem signat un tractat amb el govern americà, ja els hi hem cedit territori i ja comencen les obres d'instal·lació. Els pacifistes holandesos es varen assessorar. Algú els hi va dir que es llegissin la Constitució. Se la van llegir i van veure que a la Constitució hi havia un article que deia que qualsevol decisió de política exterior, no pas de política interior, no era suficient que fos aprovada pel Consell de Ministres. Calia que el Parlament hi donés el vistiplau. Li van dir, escolta, el Parlament ha de donar el vistiplau, si no els míssils no es poden instal·lar. El govern holandès va dir, cap problema, tinc majoria parlamentària, els dic als meus diputats que votin que sí, fem una sessió de tràmit i la història s'ha acabat. El govern holandès va convocar una sessió de tràmit, diguem amb un o dos mesos d'anticipació, i quan els pacifistes holandesos van saber que tiraven endavant aquesta sessió de tràmit, es van organitzar. I si a Holanda hi ha, per dir una xifra de referència, 300 diputats i diputades, es van organitzar a raó de 900 pacifistes, 3 per cada diputat. I quan el diputat al dematí arribava al Parlament, es trobava el pacifista durant tot el matí, que me li deia, i què has de fer d'aquí un mes? I ell deia, oh, votar. I què votaràs?
allò dels míssils. I què votaràs? El que el partit et digui. Doncs no, no votis el que el partit et digui. Pensa que aquests míssils que sortiran d'Holanda amenaçaran a la Unió Soviètica. La Unió Soviètica en posarà uns que amenaçaran a Holanda. I per tant, tu pots arribar a patir com una persona de Hiroshima, el teu nen pot quedar com aquest nen de Nagasaki, eh, que no vols això, no? Doncs vota que no. Em deixaven el diputat ben instruït, el diputat treballava al matí i quan el diputat arribava al migdia a casa es trobava el pacifista del torn del migdia que me l'acabava instruint i me li deia que has de votar d'aquí 15 dies. Doncs això, doncs mira, vota que no. I no cal dir que hi havia un tercer pacifista del torn de nit que em deixava aplanat radicalment en el diputat. Va arribar el moment de la votació i encara que els hi sembli mentida, el Parlament holandès va desautoritzar la instal·lació dels míssils, fins i tot amb vots de desobediència de partit, perquè si haguéssim votat tots amb el partit hauria guanyat que sí, perquè el partit del govern tenia majoria. Doncs no, molts van fer desobediència de partit. Es pot fer també acció política. Cal organitzar-se. Jo penso que aquests tres elements a mi em donen bastanta esperança de com poden anar les coses. Hi haurien més casos, però que sé que parlo de temps no els hi puc explicar. Però sí que els diria per acabar tres elements bàsics. Un, perquè aquestes campanyes puguin continuar, perquè aquestes campanyes tinguin èxit, ens cal primer perdre la por. Perdre la por. Tenim massa por. Mirin, amb una cosa tan senzilla com aquesta campanya que es va fer fa uns mesos, no vull pagar l'autopista, a la que van arribar les primeres multes, la gent ja es va espantar. No, escolti, si a tu et posen 50 euros de multa, guanya-te'n 100, guanya-te'n 200, guanya-te'n 2.000, guanya-te'n 10.000. I quan en tinguis 10.000, fes com feien els sindicats del segle XIX. Monta una caixa de resistència i entre tots pagaran els 10.000 de multa. Però seguirem no pagant l'autopista. Si tenim por, no farem res. En segon lloc, jo penso que també caldria, sens dubte, la col·laboració dels mitjans de comunicació. Ara aquests dies commemorarem 10 anys d'aquella famosa manifestació, no parlo de les 11 de setembre, parlo d'aquella del 15 de febrer contra la guerra d'Iraq. Per què va triomfar aquesta manifestació? Perquè a diferència de la majoria, els diaris recordo que indicaven la ruta que seria la manifestació, a quina hora començaria, a quina hora acabaria, com calia anar-hi i quins autobusos extras posarien per tornar a casa. Si tenim la col·laboració dels mitjans de comunicació, podrem fer moltes coses. I finalment, i aquí sí que després una opinió particular que suposo que després es pot discutir entre tots. Per mi, els moviments socials, el que no han de caure mai, és la tentació de convertir-se en partits polítics. Els moviments socials han de fer la seva feina. I tinc un mal record en aquest sentit. No pas d'aquí, d'Alemanya. Com vostè sap, en Alemanya hi havia un moviment social exquisit. Es deia els Verds, Die Grünen. I què eren els Verds? Pacifistes, feministes, ecologistes, antitransgènics, tot el que vostès vulguin. Va arribar un dia que van agafar tanta eufòria que es van convertir en partit polític. Es van presentar a les eleccions i com que tenien bona requesta, van treure vots. El que aleshores aspirava a ser primer ministre alemany, un senyor que es diu Schröder, me'ls va cridar i me'ls va dir fem coalició de govern. I els Verds van dir que sí. En el líder dels Verds, que es diu Joschka Fischer, me'l van fer ministre d'Afers Estrangers. Al cap de 3 setmanes, el senyor Fischer havia abandonat la seva militància social, es presentava en nom del govern alemany a Brussel·les a una reunió de la OTAN per preparar la guerra d'Iraq. Això no es pot fer. Els moviments socials han d'actuar d'una altra manera. Moltes gràcies. Agraeixo moltíssim els parlaments apassionats i apassionants dels tres convidats i llavors ara, segons un costum de la casa, hi ha la Jordina que té una cosa a la mà que és molt important per donar-se a conèixer, fins i tot quan no ets d'un moviment social, que és un micro de sala. Llavors ara els que vulguin dels assistents poden demanar el que vulguin, hi ha llibertat de paraula a l'Ateneu Barcelonès, el que sí que demanaria és que fossin preguntes breus i que potser es digui a qui s'adreça la pregunta. Hola, molt bona nit. Soc Jordi Muñoz, mestre i un dels milers i milers d'objectors insubmisos catalans que van desobeir, com deia l'Arcadi, el servei militar. La meva pregunta va adreçada a la Carme Forcadell. Fa un parell de setmanes aproximadament una dita sectorial, també dita de defensa de l'Assemblea Nacional Catalana, plantejava la hipotètica creació d'un exèrcit català, un exèrcit català vinculat a l'OTAN i adscrit també
a totes les organitzacions bel·licistes armamentístiques occidentals. Com que heu parlat de futur, jo també, recordant el que deia l'Arcadi, parlaré de passat, de tres aspectes molt breus. Un, fa 26 anys aproximadament, Catalunya va dir un no rotund a l'ingrés a l'OTAN. Paral·lelament, la trajectòria de desobediència civil de milers i milers de joves que es van declarar insubmisos al servei militar fins que la mili va quedar abolida. I com deia l'Arcadi, també, just la setmana vinent, farà 10 anys del no a la guerra de l'Iraq, organitzada per la plataforma Aturem la Guerra, i encara hem de dir que ressonen les cassolades a places de pobles i ciutats de tot Catalunya. Per tant, la meva pregunta concreta és, comparteix la Junta de l'Assemblea Nacional Catalana aquestes postures o aquestes opinions d'aquesta dita sectorial de defensa de l'Assemblea? Comparteix, Carme Forcadell, aquestes opinions? Gràcies per la pregunta. No compartim. És a dir, això és... Ja vam fer una nota, nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, ja vam fer una nota dient que la posició oficial de l'Assemblea Nacional Catalana es trobaria, en tot cas, doncs, a partir de comunicats, o bé del Comitè Executiu o bé del Secretariat Nacional. Nosaltres tenim, la nostra base és territorial, és a dir, nosaltres tenim més de 350 assemblees territorials, però també tenim unes assemblees sectorials, diguéssim, o unes sectorials, que tenen l'objectiu de crear opinió sobre diversos temes. Aquesta sectorial de la qual has parlat, la sectorial de defensa, això és una opinió d'un grup de gent, però també n'hi ha d'altra que té opinions contràries. És a dir, que l'objectiu de les sectorials és crear opinió, però no representen l'opinió ni del Comitè Executiu ni del Secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana. No anem en aquesta línia, si era això el que preguntes. El que passa que realment, doncs, la sectorial, nosaltres som assemblearis i, per tant, tenen cabuda en principi, hi ha persones, doncs, dins de la sectorial de defensa que opinen d'aquesta manera que tu has dit, però n'hi ha d'altres que no opinen d'aquesta manera. En tot cas, nosaltres el que generem és debat, però com a assemblea aquesta no és l'opinió ni del secretariat ni del comitè executiu ni penso de la majoria de socis i sòcies de l'Assemblea Nacional Catalana. Sí, jo em refereixo que els bancs es queden els pisos i llavors molts d'ells no paguen els veïns, deixar que les despeses que els blocs. Jo el que voldria és que aquests edificis posessin un llistat ben clar que ho pogués veure tothom des de fora, el banc 1 deu tants euros, el banc 2 deu tants euros, etc. Així que quedi ben clar qui està robant aquí. Gràcies. Fan un suggeriment que trobo molt bo, que és que pleguem unes preguntes i després contestin per tots els ponents. Jordina, si us plau, el senyor del barret. Ja arriba. La meva pregunta és molt concreta. Això del micròfon no ho acabo de dominar. La pregunta, clar, no sé, que em contesti qualsevol, no sé, potser el senyor Oliveres, que té més experiència, potser en sap més. Vostè li sembla que actualment hi ha un conjunt de gent preparada, honesta, que pugui substituir a curt termini aquesta colla de dirigents actuals que tenim? Li sembla que realment això existeix? O sigui, aquesta gent disposada a agafar les regnes i fer... En fi, i canviar les coses, realment existeix gent preparada, honesta, que pugui tirar endavant això? Sí, jo soc Joan Barrera, soc periodista. A mi m'agradaria
plantejar en aquest entorn de, en el que està, doncs, s'estan movent aquestes dues organitzacions en contra dels desnonaments i de l'Assemblea Nacional Catalana, a l'entorn en el que es mouen. I en aquest entorn m'agradaria comentar la seva opinió, m'agradaria saber la seva opinió dels mitjans de comunicació. Quin paper han jugat fins ara des del seu punt de vista els mitjans de comunicació i quin creu que han de ser, que han de jugar, quin paper han de jugar aquests mitjans de cara al futur en les dues causes que elles dues doncs, estan duent endavant. Especialment perquè faig aquesta reflexió a partir de dos anàlisis que s'han fet aquí sobre la taula, o dues expressions que s'han posat sobre la taula, que són vivim en una democràcia segrestada i l'estat democràtic és imperfecte. Atès que els mitjans de comunicació són una eina vital en aquest estat democràtic, la pregunta en aquest dos sentit, fins ara què han fet, com els analitzen i quin paper han de jugar en el futur és el que m'agradaria saber. Sí, la darrera fila, just davant del Lluís. Bona tarda, jo soc periodista també, periodista militant. La meva pregunta va per la Carme també. I bueno, vostè ha dit que estàvem anant cap a millor quan hi ha més imputats al Parlament que diputats de Ciutadans. No sé si estem anant cap a millor realment. Però volia fer-li una pregunta i és que trobo que la lluita de, tant de l'Arcadi com de l'Ada són una lluita per la justícia social i estan fent servir com a mitjà o la plataforma d'afectats per la hipoteca o l'antimilitarisme, però que l'objectiu segueix sent una justícia social o global. No? I jo volia preguntar si l'Assemblea, la seva lluita primordial és aquesta justícia nacional que defensen, però si realment en el moment en què s'hagués aconseguit s'abandonaria per complet, com de moment està semblant, el que és la justícia social. O sigui, si un cop aconseguida la independència, tot el que pot ser anticorrupció o drets socials a nivell de nosaltres els catalans ja s'hauria abandonat. Potser ens aturem aquí perquè portem quatre preguntes, sí, us sembla bé? Sí, perquè després perdrem per demanar el fil i després reprendrem el torn de preguntes. Potser comences tu, Carme? Sí, és la darrera pregunta. A veure. Abans de res, hi ha una pregunta que li ha fet el senyor del Barret a l'Arcadi, no? Parlava dels polítics. A veure, jo el que vull dir és que sé que actualment a la classe política sentim tots molta desafecció, però jo també vull fer una crida perquè hi ha polítics honrats, eh? Hi ha molts alcaldes, molts regidors i molts diputats, és a dir que no, ja ho sé que n'hi ha molts que no, però no els posem tots al mateix sac perquè no tots són iguals, no? I jo crec que la professió del polític és una professió molt digna perquè és de servei al ciutadà. Hi ha molts que la tenen, malauradament molts altres no. Però en tot cas també vull dir que no els posem tots al mateix sac, perquè si no farem un mal servei al nostre poble. Després el tema dels mitjans de comunicació. Nosaltres els mitjans de comunicació, els catalans i alguns internacionals ens han fet molt de cas, els espanyols no. Aquesta és la realitat. És a dir, a nosaltres no ens han cridat mai per anar a Televisió Espanyola, per exemple, o Antena 3. Mai, o per fer-nos una entrevista, no ho sé, a qualsevol diari espanyol, fins i tot al País, mai, no? És a dir, nosaltres tenim una premsa catalana, com poden ser, bueno, és igual, el Punt Avui, o l'Ara, o TV3, o VilaWeb, o el Singular Digital, o premsa d'aquí, que aquesta sí, que nosaltres els enviem comunicats i d'acord, però la premsa de l'estat espanyol nosaltres no ens ha... Trau molt, vull dir, si us hi fixeu, trau molt poca informació ni de l'Assemblea Nacional Catalana ni dels actes que fem. Aquesta és la realitat. Nosaltres, a nivell internacional, sí, nosaltres per l'11 de setembre vam tenir molt de ressò a nivell internacional, a nivell europeu, a nivell mundial i, evidentment, a nivell de Catalunya. Però a la majoria de diaris espanyols, fins i tot l'endemà, molt poc ressò. I
Des d'aleshores ençà, i et dic que nosaltres no ens han cridat per fer gairebé cap entrevista ni res. Per tant, jo crec que el paper dels mitjans de comunicació és molt important. És molt important i poden ajudar moltíssim. Fins i tot a nosaltres, al principi, tampoc et pensis que ens fessin gaire cas. Al principi de la marxa, el juny-juliol, no ens van fer gaire cas. Després, quan ja vam veure que el tema de la manifestació prenia volada, després sí. I ara sí. Ara, la veritat és que ara sí. Però ja et dic, a nivell català, a nivell estatal, encara no. Encara no hem entrat. Nosaltres encara no hem entrat. Vull dir que encara ens ignoren, diem-ho d'aquesta manera. I evidentment són molt importants perquè, a més, aquestes televisions, Antena 3 o Telecinco o Televisió Espanyola, a Catalunya es veuen molt. És a dir, són unes televisions que es veuen molt i que nosaltres hi tenim molt poca entrada, per no dir gens. Per tant, el nostre missatge hi ha a una part de la població que no arriba. Aleshores, hem de treballar molt al boca a orella per arribar a totes aquestes persones. I no només no arriba, és que els arriba el missatge contrari. O els arriba el missatge de les amenaces, de la por, etc. I per tant, doncs, és molt important el paper dels mitjans de comunicació, però en aquest moment nosaltres trobem aquesta mancança. I per últim, la companya d'allà al darrere estava dient de justícia social. Nosaltres l'objectiu de l'Assemblea és aconseguir la independència de Catalunya. És a dir, nosaltres tenim socis, som una entitat absolutament transversal. Què vol dir? Nosaltres tenim socis des d'Unió Democràtica fins a les CUP. Aleshores, nosaltres el que ens uneix és l'objectiu de la independència de Catalunya i tenim, almenys per estatuts fins ara, espero que no es canviarà la propera assemblea, dues coses. Primera, que no ens presentarem mai a cap elecció, és a dir, que mai no serem partit polític, això responent a l'Arcadi, i en segon lloc, que nosaltres, un cop haguem aconseguit la independència de Catalunya, ens dissoldrem, perquè aquest és el nostre objectiu. Ara, mentre no l'aconseguim, sí que intentarem fer aquesta Catalunya millor, que tu estaves dient. Perquè, esclar, és que per nosaltres l'avenç nacional sempre va lligat a l'avenç social. Nosaltres no entenem l'avenç nacional sense l'avenç social, no l'entenem. En aquest país, sempre que hem avançat nacionalment, hem avançat socialment. I senzillament, si volem un estat, és per poder tenir un estat més just i poder tenir uns millors serveis socials, perquè ara no els tenim. Perquè ja he dit abans que en el marc autonòmic no ens permet tenir ni millors recursos ni poder garantir uns bons serveis als nostres ciutadans. Per tant, nosaltres, la nostra reivindicació és que si volem la independència és precisament per això. No va deslligat, va molt lligat una cosa a l'altra. Gràcies. L'Assemblea no esdevindrà partit, però comparteix cicles amb un altre moviment social fossilitzat, oi, Arcadi, que és el Congrés Nacional Africà. Bueno, sobre la intervenció de la comunitat de veïns, totalment d'acord. Nosaltres ja fa temps que ho denunciem, que hi ha un doble raser. No? Això de que sempre ens diuen els directius de les entitats financeres que és molt important que en aquest país els deutes es paguin i que per això no es pot aprovar la dació en pagament, perquè si no s'enfonsaria el sistema i la inseguretat jurídica, etcètera, etcètera, i són uns hipòcrites absoluts perquè aquí hi ha molts deutes que en aquest país no es paguen i no passa res. Uns d'aquests deutes són, per exemple, els de les entitats financeres, que bueno, alguns d'aquests deutes multimilionaris que tenen amb creditors estrangers els estem pagant nosaltres amb els nostres diners, no els estan pagant ells, ni tampoc els directius que han fet una pèssima gestió, que segueixen tenint un gran patrimoni personal i tampoc paguen aquests deutes que potser semblen menors però que poden significar complicar molt la vida de moltes comunitats de veïns. De fet, fa poc les comunitats de veïns associades denunciaven que calculaven com a mínim amb 250 milions d'euros els impagaments de les entitats financeres en les obligacions d'aquestes comunitats de veïns. De fet, és el pitjor veí que et pot tocar, no? Perquè a part de morós, si tens un problema d'una canyeria que es trenca i tal, troba el responsable de l'entitat financera perquè t'obri la porta del pis, amb la qual realment estan causant perjudicis socials a tota la població, més enllà de la gent directament afectada pels desnonaments. Després, sobre el tema dels mitjans de comunicació, és cert, és totalment clau. Ara mateix els mitjans de comunicació són una peça clau de qualsevol democràcia i, des de luego, si algú ara mateix determina l'agenda pública són els mitjans de comunicació.
Jo crec que aquí és important separar el periodisme dels mitjans de comunicació com a empreses. Penso que hi ha molts periodistes, molts i moltes periodistes que són grans professionals, que creuen en el periodisme i que cada dia batallen per treure informació veraç i aprofundida sobre els problemes socials i econòmics, però que a vegades es troben amb moltes dificultats per les empreses, des de la línia editorial que es pugui baixar des de la direcció fins a directament la precarietat econòmica que també està devastant, no?, les condicions laborals de molts mitjans de comunicació. Aleshores, dins d'aquestes dificultats hi ha periodistes que igualment fan sobreesforços, que em consta, impressionants, molt més enllà del que se'ls exigeix com a feina estrictament parlant, per aconseguir donar una bona informació a la ciutadania. Però després està el tema de l'empresa. El tema de l'empresa ja ho ha explicat abans l'Arcadi, qui està al darrere dels grans mitjans de comunicació, precisament perquè són un lloc de poder i d'influència tan grans, doncs cada cop més s'està concentrant el poder econòmic al darrere d'aquests mitjans. I per tant cal democratitzar també aquests mitjans. Cal exigir que la informació és un bé públic essencial per a la democràcia i que això un cop més no pot estar només en mans privades. No només ha d'estar regulat, sinó que també ha d'haver-hi directament un control democràtic, no? I un accés directe a la generació d'aquesta informació i als criteris de com es donen aquesta informació. Després, en la nostra pràctica diària, que ens hem trobat que a vegades ens han fet més cas, menys cas, que ha sigut molt important quan hem tingut via en aquests mitjans i que encara que a vegades ens hem trobat que no ens tractaven com hauríem volgut, doncs que igualment són una esquerda prou important com per utilitzar-la encara que sigui imperfecta. Una de les principals dificultats que nosaltres hem tingut és que en l'actual cobertura informativa es busca molt el tema aquest que eufemísticament li anomenen la història humana, no? Aquest discurs que s'ha creat de que per arribar a la població és millor ficar rostre a la informació, que parcialment podria estar d'acord, que està bé humanitzar la informació, però una cosa és això i una altra cosa és buscar l'espectacle, el dramatisme i la carnassa directament, no? I això és el que nosaltres hem hagut de combatre moltes vegades, que ens han vingut molts mitjans a demanar-nos casos dramàtics que fessin plorar només de veure, però que no expliquessin les causes estructurals, els responsables, la mobilització ciutadana. I nosaltres a poc a poc hem anat aprenent a parlar amb els mitjans de comunicació i dir, bueno, podrem proporcionar el contacte amb la gent afectada sempre i quan tu respectis uns mínims, no? I aquí hem hagut de negociar, no sempre ens n'hem sortit, però sí que cada cop més ens n'hem sortit, no? I hem ficat unes condicions de dir, bueno, si vols ensenyar la part dramàtica, també has d'explicar la part positiva, has d'explicar que aquesta gent s'està organitzant, està fent front al problema, l'està resolent, té propostes i aleshores has d'explicar totes les cares i no només una de les cares, no? I finalment, amb el tema aquest dels mitjans de comunicació, una altra cosa que em sembla molt important és que afortunadament també aquí podríem fer un altre exemple de com la societat civil està trobant canals propis, no? Internet crec que és una molt bona notícia per la informació, pel periodisme i en general, no?, per la comunicació organitzada des de la societat civil de forma horitzontal, transparent, on realment qui tingui alguna cosa a aportar veraç i interessant pot trobar directament al públic sense passar pel filtre d'aquests mitjans i d'aquestes grans corporacions i interessos econòmics. Internet està sent una revolució a nivell informatiu i precisament per això estan intentant controlar-lo un cop més, però no se'n surten perquè realment internet ara mateix és de la societat civil i aquí evidentment és una de les batalles que també haurem de defensar, perquè si ens treuen això ens treuen un gran mecanisme d'acció política. Bé, molt breument, hi havia la qüestió de si a Catalunya o fins i tot a l'estat espanyol hi ha persones honrades i preparades per regir els destins del país. Moltíssimes, la gran majoria. I jo diria també a dins dels partits polítics. El problema quin és? Com accedir en aquests llocs de comandament. I això jo penso que en aquest moment, no se m'acudeixen altres respostes, només n'hi ha dues. Una, llistes obertes. I l'altra, per descomptat, coalicions electorals fora dels partits. Si fem aquestes dues coses, aquella gent preparada hi podrà accedir. Més que això. El senyor costat del senyor La Boina. Sí, perdó. El senyor... Sí, després tu potser, no ho sé. Aquí hi ha tres persones que representen tres moviments de caràcter molt diferent, sobretot entre el que representa la Carmen Forcadell i l'Arcadi i l'Ada, no? De característics diferents. La Carmen Forcadell parla del poble català, jo dic parlo d'un altre poble català, d'un poble català que l'Arcadi ens podrà donar estadístiques, més del 20% estan al llindar de la misèria, de la pobresa.
de l'ordre del 20% o més. O 17, 20, és igual, depèn de les regions de Catalunya, depèn de si és la ciutat, depèn si és l'entorn industrial. Cuidado, aquest és un poble català, que no sé si és el mateix poble que t'estàs referint tu. Si comparant de poble català, hem de fraccionar el poble català. El poble català no és una cosa homogènia. No tots estan per la independència, o potser sí que n'hi ha molts, però cuidado. I l'ADE ha posat des de la primera intervenció seva d'una manera molt dramàtica el que està passant amb famílies, que probablement totes aquestes o gran part d'aquestes seran d'aquest 20%. Famílies que estan tal, i a Catalunya n'hi ha. Ella diu, tenim un èxit, i és veritat, entre 400.000 desnonaments n'han frenat 500. Entre 400.000 n'han frenat 500. Siguin un èxit, és molt pobre, lògicament, però la pobresa no és perquè ells no vulguin, lògicament. Llavors, què cal fer? No ho sé el que cal fer. Probablement l'Arcadi ens ho ha dit. Una de les tàctiques de desobediència civil. Però al darrere hi ha d'haver una mobilització, però al darrere hi ha d'haver una organització, però al darrere hem d'estar nosaltres, en el carrer. Quan fa pocs dies l'ADE, no sé si era el govern civil o el govern tal, presentava un document, no me'n recordo ben bé, érem, no sé, 70, 80, al to. No n'hi ha prou a vindre a l'Ateneu de Barcelona. No n'hi ha prou a vindre a l'Ateneu de Barcelona perquè surt al diari o perquè l'ADE ahir la van veure a la tele. No n'hi ha prou. La pròxima activitat que es faci en el carrer, que sortirà a través de les xarxes d'internet i tal, en el qual probablement la deixaràs i tal, diguem, siguem nosaltres també, no siguem tan senyorets, si mobilitzem-nos, ho ha dit l'Arcadi, no tinguem por, no tinguem por, com l'Arcadi ha dit, primer 50, després 500, després 5.000 i després han decidit. Per tant, jo faig una demanda, que ho sabem tots, és molt senzilla, perquè vosaltres la feu, la feu rebotar, sí a tot aquest tipus d'assemblees, de debats, de presa de consciència i tal, però sí l'altre també. Sí a donar suport a aquestes organitzacions, a aquests moviments que han obert una escletxa. I som-hi tots al darrere, o si no... Gràcies. Hola, bona nit. Gràcies, Carme, que has estat la primera en defensar els que estem en algun poble de Catalunya fent de regidors. Gràcies. I que som honestos. Gràcies, també, Arcadi. Aviam, no s'ha parlat massa del paper de les xarxes socials i a mi m'interessaria que algú digués alguna cosa. Gràcies. Hola, bon vespre. Arran de que la convocatòria ens parla de la influència en la política dels moviments socials i de les manifestacions que heu fet les tres persones que heu intervingut amb una experiència valuosíssima darrere, però que m'ha semblat entendre que tota porta a intentar influir, a canviar, a moure els que seuen a la carrera de Sant Jerónimo o a la Ciutadella, i jo em pregunto fins a quin punt, quan si parlem en concret de la carrera de Sant Jerónimo i tenim una majoria de persones que no han tingut cap mena de problema amb executar unes polítiques que no tenen absolutament res a veure amb aquelles amb les que es van presentar unes eleccions, fins a quin punt aquesta estratègia d'influir-hi ens pot portar a algun lloc, o hem de pensar en un pla B? Hem d'anar una miqueta més enllà. Bona nit, el meu nom és Emili. Volia fer una reflexió perquè jo cada vegada estic més d'acord amb dos continguts que han sortit aquí a la taula. Un és que el model està esgotat, i una altra, em sembla que ho ha dit la senyora Colau, que la democràcia està segrestada. Per mi això és evident, i això està posat de manifest en el que tu estàs o vas ahir, anar ahir a demanar al Congrés de Madrid. Durant els últims 30 anys només una iniciativa legislativa popular s'ha aprovat i va ser l'any 95.
Jo em faria la pregunta, si fos polític, no em tindria que caure la cara de vergonya tenint un mandat representatiu del ciutadà que només una iniciativa legislativa popular hagi estat aprovada en un Parlament? Primera pregunta. La segona, fent referència al referèndum, com és possible, em torno a fer aquesta autopregunta si fos polític, ja que no està a la taula, ja que no hi ha cap política a la taula, me la faré jo. Com és possible una llei orgànica aprovada en dos parlaments, una llei de reforma d'Estatut d'Autonomia, referendada pel poble, que sigui després, que pugui ser portada a un tribunal constitucional després? Serà legal, però dista molt de ser legítim. I aquestes són els dos factors on la ciutadania té la clau per la iniciativa legislativa popular i el referèndum. Si això no funciona, és evident que el model està esgotat, aquest model polític està esgotat, i potser la democràcia està segrestada pels polítics. Aquesta democràcia només està servint als polítics, no als ciutadans. Si fem l'última pregunta d'aquest bloc i després... Moltes gràcies. En primer lloc, felicitar-te, Ada, per la teva intervenció ahir al Congrés. Volia preguntar-te quina és l'opinió o el posicionament de la plataforma d'afectats de la hipoteca respecte a la independència de Catalunya i si creuen que en un país independent doncs es podrien generar millors polítiques d'habitatge o més properes a les que tu defenses. Gràcies. Bé, fem l'enrevés. Comença l'Arcadi, et sembla bé? Bé, penso del que s'ha dit, hi ha una qüestió que m'afecta, les altres són pels meus companyes, és allò de dir anem a canviar les decisions del govern, però és inútil perquè el govern no canviarà mai. Què podem fer? Doncs jo diria en aquest cas dues coses. Una, pensar que la democràcia, a més del poder legislatiu i del poder executiu, té una cosa que es diu poder judicial, i fer-lo servir, que fins ara s'ha fet servir molt malament, però tinc la impressió de fer-lo servir. Aquesta és una primera de les maneres de rectificar l'acció dels polítics. I l'altra, potser més pragmàtica, és que independentment del poder judicial, aquests polítics ni obeeixen els ciutadans, ni obeeixen els seus militants, obeeixen els interessos econòmics. I per tant, anar a veure de quina manera podem influir en aquests interessos econòmics. I potser aquests exemples que jo he explicat, de que val la pena anar al Parlament holandès o val la pena anar a altres llocs, els hauríem de modificar. I potser a partir d'ara, ja fa temps, valdria la pena anar a les reunions del Club Bilderberg i a les reunions del Fòrum de Davos i anar a altres reunions que són els que remenen les cireres. No sé si vostès ho coneixen. Hi ha un club privilegiat, es diu Bilderberg. Com vostès saben, es va reunir a Sitges fa 2 anys, amb 50 i pico d'anys que porta d'existència, 2 vegades reunits a l'estat espanyol. Uns a la illa de la Toja, a Pontevedra, l'any 86, i l'altre fa 2 anys a Sitges. Jo no hi vaig anar. Alguns alumnes meus em van dir que hi havien anat i que ni a quants quilòmetres de distància, policia i Mossos d'Esquadra, al servei d'aquests senyors, el que van fer és no deixar-los apropar de seguida. D'aquest Club Bilderberg hi ha 150 membres, 100 convidats, 50 permanents. I d'aquests 50 permanents del Club Bilderberg només n'hi ha 2 de l'estat espanyol, que a més no hi van mai, però que remenen totes les illes al fons. Dels 2 membres, un es diu Emilio Botín i l'altre es diu Joan Carles de Borbó. I penso que potser hem de veure aquestes coses. A veure, la pregunta molt concreta sobre la plataforma d'independència. Senzillament no hem pogut tractar el tema. La plataforma és un moviment, igual que la Carme explicava, que precisament l'Assemblea s'havia constituït per un objectiu molt concret, que era el tema de la independència. En el cas de la plataforma s'ha constituït per un tema molt concret, que és el tema de l'habitatge, les execucions i els desnonaments. Això no vol dir que descartem posicionar-nos sobre altres coses, però senzillament jo diria que estem sobrepassats ja només per aquesta realitat, com perquè no es puguin abordar molts altres temes, no només el de la independència, sinó moltíssims altres, el tema armamentístic, mil coses que ens podríem plantejar. No som un partit polític, som un moviment social organitzat al voltant d'un tema i per tant de moment no hem abordat altres temes, per tant no hi ha cap posicionament oficial.
M'atreviria a dir, a títol estrictament ja personal, per la percepció que ja veig de la plataforma és també, igual que l'Assemblea, un moviment molt transversal, on crec que hi ha moltes opinions diferents sobre molts temes, segurament també sobre aquest, però m'atreviria a dir que a la plataforma sí que hi ha un sentiment generalitzat amb el problema que he comentat, de que tothom és conscient que no és un problema només d'hipoteques o de legislació hipotecària, sinó que és un problema de manca de democràcia, i en aquest sentit jo crec que a la plataforma hi hauria un sentiment general a favor del dret a decidir, segurament. Vull dir que qui pot estar en contra avui en dia de que es consulti la ciutadania sobre el seu futur, sobre el seu destí, no? Aleshores, en aquest cas, jo amb això jo crec que sí que m'atreviria a dir que un sentiment generalitzat a favor del dret a decidir probablement sí, més enllà hi ha altres detalls, és un debat que no hem abordat. Després, es deia, cal realment incidir en aquest congrés o en aquestes institucions que han demostrat ser institucions fallides que no responen a les demandes ciutadanes. Jo crec que ja també he respost això en la meva intervenció inicial, és a dir, cal incidir allà on de moment encara és a l'espai on es decideixen les regles del joc, on es decideixen les lleis que després determinen aspectes fonamentals de les nostres vides, però no cal, des de luego no hem de només delegar en aquests espais la resolució dels conflictes, perquè aquests espais estan fallant sistemàticament i el tema de les execucions i els desnonaments és un cas claríssim. La societat civil porta 4 anys denunciant el tema i proposant solucions i encara és hora que el Congrés aprovi solucions reals al problema. Per tant, quan hi ha un estat fallit que no respon a les demandes ciutadanes, no podem estar en plan ingenu delegant en aquestes institucions, però hem d'actuar i per tant jo crec que s'han de fer contemporàniament les dues estratègies, no renunciar a incidir en aquells espais que de moment són encara els espais que decideixen les regles del joc, però al mateix temps no esperar a que aquests espais reaccionin i buscar mecanismes per fer efectius aquests drets fonamentals que volem defensar. Nosaltres ho estem fent, per exemple, amb les campanyes de desobediència civil, no estem només incidint per canviar la llei, al mateix temps estem fent estratègies que aturen desnonaments, que forcen les entitats financeres a negociar cas a cas, que recuperen habitatges buits en mans d'entitats financeres per famílies desnonades, és a dir, que estem buscant solucions des de l'autoorganització ciutadana més enllà d'intentar incidir en el poder polític. No? Penso que només delegar està clar que no serveix, vull dir, votar cada 4 anys ens ha portat a la democràcia més que precària que tenim actualment i és evident que és insuficient. Després ha sortit diverses vegades ja aquest tema, no? Com que estem parlant de la relació amb la política, que si són tots iguals o no, que si el tema de la corrupció és una cosa d'alguns però no de tots, evidentment, o sigui, no, la corrupció és una acusació de delicte greu i fins que no està provat, hi ha en alguns casos provats, altres que no, i per tant no es pot fer una acusació generalitzada, però jo crec que més enllà d'això sí que no és gratuït, no crec que sigui simple demagògia el fet que hi hagi un sentiment popular general de que hi ha un problema amb la classe política, perquè més enllà dels casos de corrupció, que desafortunadament són massa nombrosos, no estem parlant de fets aïllats, estem parlant d'uns casos tan generalitzats que surten per aquí i per allà amb tots temes, amb gairebé totes les forces polítiques, sobretot quan més poder tenen, més casos de corrupció, és evident que hi ha un problema estructural que no és només un tema de comportaments individuals, amb això discrepo amb el que deia la Carme, no crec que sigui un problema només de comportament individuals, sinó que hi ha un problema estructural. Ja està dissenyat ara mateix el sistema de partits de manera que s'incita a la corrupció. I després m'agradaria parlar de que hi ha diferents tipus de corrupció. Una cosa és la corrupció penada actualment, no? Que estigui tipificada com a delicte, que penalitza molt el comportament individual, però jo crec que hi ha una corrupció institucional també. I el fet de la porta giratòria que denunciava abans, per mi això és corrupció, per mi això és un poder corrupte. O sigui, un poder en el que els ministres surten, entren i surten de consells d'administració per entrar a la política, legislar, beneficiant els interessos d'aquestes, i l'Arcadi ha ficat uns quants exemples, beneficiar aquestes empreses per quan surten de la política tornar-se a col·locar en el consell d'administració, per mi això és corrupció. No sé si ara mateix, desgraciadament, no està prohibit per llei, però crec que s'hauria de prohibir. No? Aleshores, en aquest cas, per això penso també que hi ha un problema que no és només de comportaments individuals, és sistèmic, i en aquest sentit sí que penso que podem interpel·lar en general a la classe política, perquè qualsevol que ara mateix estigui participant d'aquestes estructures polítiques està d'alguna manera acceptant aquest joc, no? Encara que sigui de forma crítica, però l'està acceptant. I després hi ha una altra cosa, les estructures de partit actualment no responen a les demandes de democràcia de la població, i l'increïble és que tenim més oportunitat que mai de fer una democràcia participativa, tenim eines tecnològiques
realment seria molt fàcil consultar la ciutadania sobre temes importants. No estic dient que estiguem en una assemblea permanent, que aquesta és la crítica fàcil, no, però sobre qüestions importants, per què és tan difícil consultar la ciutadania? Perquè no hi ha voluntat política. És clar, tots els partits polítics mantenen aquestes estructures tancades, es resisteixen a les llistes obertes, uns més, altres menys, és veritat. Però d'alguna manera hi ha una inèrcia general institucional que manté aquest estat de les coses i per tant, en aquest sentit sí que penso que es pot fer una crítica generalitzada a qui estigui acceptant aquesta forma de fer política que penso que no està a l'alçada de la realitat social. I finalment em quedo amb, amb la invitació que ens feien al principi de recollir i rebotar la crida a la mobilització. Jo crec que estem tots d'acord, és clau, ho he dit també a la meva intervenció inicial, això no és cosa d'un col·lectiu o d'un altre col·lectiu, això és cosa de tothom. Nosaltres, recullo la invitació i l'agraeixo moltíssim perquè nosaltres ara mateix, com ja hem comentat, estem en un punt d'inflexió. Hem esgotat totes les vies d'interpel·lació a les administracions públiques, hem fet tot el que estava en les nostres mans, hem recollit més d'un milió de signatures que hem entregat recentment al Congrés i per nosaltres arriba un moment molt important perquè aquesta iniciativa legislativa popular dimarts vinent al Congrés de Diputats es votarà si s'admet a tràmit o no. Imagineu, parlava abans de la precarietat de la nostra democràcia, no només no s'han aprovat ILPs, és que fins i tot reculls més d'un milió de signatures, que ja em diràs tu si es pot qüestionar si hi ha voluntat ciutadana aquí al darrere, tenint en compte a més que no t'ho posen gens fàcil, i encara han de debatre les senyories si ho admeten a tràmit per debatre-ho o no. I el Partit Popular ahir va anunciar que potser vota que no. Amb la qual cosa, i això deia que ho feia en nom de la democràcia perquè molta gent els ha votat. Sí, increïble. Clar, per nosaltres arriba un punt d'inflexió perquè, com deia abans, la nostra no és una lluita capritxosa, sinó que hi ha vides en joc i no podem més. I per tant, som un moviment pacífic i no incitarem mai a cap tipus d'acció violenta, però augmentarem el to de les nostres protestes i convidarem a la ciutadania que ens acompanya a fer-ho. Pensem que hem d'acabar amb la impunitat i per tant assenyalarem a partir d'ara els responsables de que aquestes demandes de mínims que tenen el gran recolzament social de la majoria de la població, el fet de que això no s'aprovi on s'ha d'aprovar, pensem que els fa directament responsables del patiment de la població i que per tant els hem d'assenyalar allà on vagin. I per tant, properament anunciarem formes de participació ciutadana en aquest assenyalament públic, no? Una mica similar a l'experiència holandesa que explicava abans Antimíssils a l'Arcadi, i això ho farem a partir del 16 de febrer, que hem convocat manifestacions a tot l'Estat. A Catalunya ens concentrarem a la ciutat de Barcelona i us convidem a tothom, si us plau, a que participeu en aquesta manifestació i en el nou cicle de protesta a la qual convidarem a tota la ciutadania a acompanyar-nos. Gràcies. M'ha preguntat si per mi era el poble de Catalunya tot. Si per nosaltres és poble de Catalunya, evidentment, els que estan aturats i els que estan patint. Tots som poble de Catalunya. Per l'Assemblea Nacional Catalana tots som poble de Catalunya, tots. I he dit, potser m'he explicat malament, que precisament si nosaltres volem tenir les estructures d'estat i volem tenir un estat propi, és perquè tots visquem millor. I és per poder tenir els instruments per millorar les condicions socials del poble de Catalunya, de tots, dels que estan aturats i dels que no, dels que estan en precari i dels que no, dels que estan desnonats i dels que no. És a dir, clarament, tots som poble de Catalunya, tots. I evidentment nosaltres el que volem és millorar el nivell de vida de tot. Vull contestar també que allà ens ha preguntat el regidor pel tema de les xarxes socials. I ningú no li ha contestat. El tema de les xarxes socials. Nosaltres a través de les xarxes socials pensem que doncs, es pot arribar a moltíssima gent i nosaltres les utilitzem molt, però no es pot arribar a tothom. I per tant, doncs, les xarxes socials són importants però no arriben encara a tothom. Un altre referent, també volia, referent al tema que abans hem dit, no? Que hem parlat de la corrupció. No? Jo, el que jo he dit precisament és que la corrupció és inherent a la condició humana i, per tant, per moltes, nosaltres el que hem de posar és els mecanismes perquè no es pugui produir la corrupció, però malgrat tot jo crec que sempre se'n produirà, perquè ara hi ha persones que són corruptes i hi ha persones que no ho són. I és veritat que el sistema
no és perfecte, no ho és, al contrari, s'ha de canviar. Jo estic d'acord que s'ha de fer, també com s'ha dit, una llei, una nova llei electoral amb llistes obertes i que s'ha de fer una llei de transparència i que s'han de posar tots els mecanismes en contra de la corrupció. Estic d'acord. El que passa que jo he dit i continuo pensant que malgrat totes les lleis que es fem, malgrat que canviem el sistema, malauradament continuarà havent corrupció, menys, perquè és inherent a la condició humana, perquè ara no totes les persones són corruptes, malgrat que el sistema és molt proper a que es puguin ser-ho. Aquesta és el que jo volia dir. Potser m'he explicat malament, perquè com que l'Ada m'ha dit discrepo, he volgut deixar-ho clar. I una altra cosa que volia dir. Estic totalment d'acord amb el que, amb la pregunta que ens feia. Com és possible que un estatut aprovat pel poble de Catalunya, portat, aprovat pel Parlament i a més refrendat i votat pel poble de Catalunya, sigui portat als tribunals? Doncs miri, per què? En aquests moments, la política o els interessos polítics estan per sobre de la democràcia. Perquè aquest país no és democràtic. Com que no és democràtic, resulta que un tribunal pot decidir en contra del que ha decidit un poble. És a dir, estem en un moment en un país que no és democràtic. És a dir, la justícia està per sobre de la democràcia i això ho hem de canviar. És el mateix que ens diuen ara, que no podem fer un referèndum o no podem fer una consulta perquè no és legal. Això és, a mi em fa molta gràcia, em fa riure gairebé, perquè és clar, resulta que la primera vegada que van votar en aquest país les dones va ser el 20 de novembre de l'any 1933. Abans d'aquesta data les dones no podien votar perquè és que era il·legal. Per tant, si no haguéssim pogut canviar la llei encara no podríem votar ara. Per tant, això a mi em fa riure. És a dir, la política ha d'estar al servei de les persones, no les persones al servei de la política. Per tant, la política s'ha d'anar adaptant. Oi que va haver un moment que es va veure que les dones havíem de votar perquè eren persones i teníem els mateixos drets i es va canviar la llei? Doncs, per tant, si ara estéssim en un estat veritablement democràtic, les lleis s'adaptarien a les necessitats de les persones i del país. Però no ho estem. I per tant, un estat que utilitza les lleis en contra de les persones i la democràcia no és un estat democràtic. I nosaltres en aquest estat no hi volem estar. Aquesta és la realitat. I per tant, mentre l'única solució que ens doni és que no és democràtic, evidentment, així no anirem enlloc. És a dir, aleshores, no és un estat democràtic i a mi, per exemple, doncs, em fa molta enveja la Gran Bretanya, Escòcia. Passava exactament igual que aquí. Escòcia no té la competència de convocar referèndums, no la té, la té la Gran Bretanya, però la Gran Bretanya li ha cedit i Escòcia ho podrà fer. Això seria el normal, un país democràtic. Aquí no. Aquí ens posaran totes les traves possibles perquè no volen que ho fem. Per tant, aquesta és la realitat. Mentre la política, la justícia estigui per sobre la democràcia, no anem bé. Això és el que hem de canviar. Per això volem un nou estat. Moltes gràcies. Bé, em sap molt, molt greu. Soc sempre portador de males notícies. És un quart de deu. Hi ha més d'un senyor que porta tot el vespre. Llavors fem una cosa democràtica. Demanem a la regidora de sala, Jordina. Què fem? Les tres últimes preguntes. No em mataràs pas, oi? Comencem amb aquest senyor i després aquell altre senyor que porta tot el... Quin senyor? Aquest senyor aquí a la cantonada. Sí. Hola. Aviam, jo primer volia fer una reflexió per definir una miqueta la calanya de polítics que tenim aquí, no? Ahir, o abans d'ahir, no, em sembla que va ser ahir, no? Que era a Berlín, es va fer una manifestació dient que una cosa era falsa i jo crec que s'ha donat l'estrany cas que només alguns dels seus acòlits l'han cregut, tots els altres no l'han cregut i en cap moment s'ha plantejat separar-se. Llavors, dit això, volia fer tres preguntes. Una a l'Ada, en la que diria que, a més de les coses que has dit, jo crec que hi ha hagut en aquesta suposada estafa,
una situació d'omissió de deures que tenien, hi havia en el seu moment d'una manera molt clara en el Banc d'Espanya. A la Carme li preguntaria si al final no es pot fer la consulta, tirarem pel dret i exigirem al nostre Parlament que faci la declaració d'independència. I en Arcadi a tu et preguntaria, m'ha arribat una informació sobre la banca Siero que diuen que estava vinculada a la família del expresident de Bankia. És cert això? Bé, moltes gràcies. Us felicito perquè realment sou uns lluitadors nats i aleshores, vull dir, persones com vosaltres són les que a nosaltres que estem aquí ens encoratgeu a anar seguint. Jo sempre sóc de l'opinió de que, com diuen abans la Creu Roja, deia no diga que el mundo sea mejor, hágalo. Aleshores jo estic en una associació de veïns des de fa anys i aleshores nosaltres lluitem sempre per la democràcia participativa, en els màxims respectes amb totes les persones, perquè la democràcia l'hem de fer nosaltres i hem de lluitar per la democràcia. No és que hagi democràcia a Espanya, sinó l'hem de fer cada dia i això és molt important i això no podem oblidar-ho. Aleshores, jo estic en una associació de veïns i treballem molt per la democràcia participativa i admirem també a Suïssa que quan en un poble, en una ciutat han de fer una obra important que afecta els veïns, aquella gent tenen la cultura per preguntar primer als veïns, sigui del color que sigui, i aquí a vegades només perquè el poder polític, el que mana, és el que imposa. O sigui, aquí fa falta cultura democràtica, i cultura democràtica vol dir educació envers les opinions del pròxim, dels veïns, i consultar. I no m'allargo més. Adéu-siau i moltes gràcies. I ultimíssima pregunta i prou. Aquest senyor és ultimíssima pregunta, em sap molt de greu. Aquest senyor de Grana, sí. Bona nit, felicitar-vos per l'assistència. Penso que és una trobada molt interessant per molta gent i solament perquè heu parlat, i crec que és comú amb tot el sentiment, de que estem en un estat que realment la democràcia està segrestada i que no tenim les eines. En aquests moments hi ha una gran quantitat de gent indecisa que no s'acaba de decantar pel tema de la independència perquè no ho veu clar. I no ho veu clar perquè diuen sí, voldria ser independent, però cap a on? Cap a quin país? Cap a quina banda? Cap a quina direcció? Com ha de ser aquest nou estat independent? Jo sé, conec molta gent que voldria votar que sí, però es reté perquè desconfia de totes les institucions, de tot el procés, etc. I això és el que vull preguntar, en aquest cas més aviat a la Carme, per l'associació que representa, és si es pot incorporar d'alguna manera en tota aquesta promoció, diguem, divulgació de l'estat propi, quin estat propi volem. I aquí podríem parlar de les estructures, no cal entrar en massa detall, però que la gent sàpiga i pugui entendre, no només per les raons històriques i pel moment present, sinó pel moment futur, quin és el model d'estat que realment volem, amb detalls. És a dir, quan parlem d'una altra democràcia, quina altra democràcia estem dient? Ara aquí darrere hi ha democràcia directa, o una altra, és igual. Però de quina democràcia estem dient? Estem dient de tenir un estat, per exemple, com ara un sistema polític, en el qual els parlamentaris siguin absolutament impunes, un com són parlamentaris, i que utilitzen realment el poder, diguem, a través de les urnes per erigir-se en parlamentaris, i després se n'obliden, i són absolutament impunes. És a dir, incorporar el model de país que volem en la difusió de per què el volem, en la difusió de la trobada i l'arribada cap al país independent que volem. Jo crec que la definició d'això ajudaria molt a tot aquest ventall entre el 15 i el 30% d'indecisos que no saben ben bé a què votar. I evidentment no només es tracta de que votin i que hi vagin, sinó que votin que sí. Res més. Gràcies a tu. Sí.
El senyor que m'ha preguntat de la declaració unilateral. Jo crec que primer s'han d'exhaurir tots els camins i després decidirem el que fem. Jo crec que s'han d'exhaurir tots els camins. Per mi aquest és un bon camí. Per mi aquest és un bon camí. Nosaltres com a assemblea li donaríem suport, però entenem que això ho ha de decidir el govern. Però sí, és un bon camí. Hi ha moltíssima gent que ens diu, clar, és que aquest és el camí que hauria de ser perquè nosaltres, d'alguna manera, ja hem triat els nostres diputats, ho poden fer. Això és una manera de fer. Però nosaltres pensem que és una democràcia més directa que la gent voti. És a dir, que la gent voti. I a més, encara que exaureixis tot el camí, és a dir, vols fer el referèndum d'acord amb la legislació espanyola, que et diran que no. La vols fer d'acord amb la llei de consultes de Catalunya, que et diran que no. Busques l'empara internacional a veure si te'n surts. Jo crec que hem d'exaurir tots els camins i després doncs, anar per aquest camí. Però malgrat tot, el referèndum sempre s'haurà de fer, perquè sempre el poble haurà de refrendar la decisió dels polítics. No, després. Perdó, em sap molt greu, però aquí estem retardant gent que fa la seva feina, que torna a casa molt tard. I després una altra cosa que jo volia dir, que m'ha semblat molt interessant del que ha dit el company d'aquí. Miri, tindrem l'estat que nosaltres fem. Tenim l'oportunitat única, històrica, de fer un nou país entre tots, de fer una Constitució catalana, que serà el que nosaltres vulguem. Serà el que nosaltres vulguem. És a dir, el que estem oferint, el que estem tenint, és l'oportunitat única de construir entre tots un país millor, de fer les lleis, de construir-ho des de baix, des de la base. Això és democràcia pura. Els estats, o sigui, cada cop que s'ha creat un estat nou estat, o bé després d'una guerra, o bé perquè els poders polítics i econòmics han volgut, i nosaltres aquí ho estem fent, perquè vam sortir moltíssima gent al carrer perquè vol el poble. I això és una oportunitat única, això és la democràcia des de baix. Per tant, l'oportunitat és nostra. Ho farem com nosaltres vulguem. Hem de treballar, ens hi hem de posar entre tots. Aquesta és la nostra grandesa, és la grandesa d'aquest procés. I segona cosa, jo d'aquestes persones que dubten, a veure, jo tindria dubtes si el meu estat fos un altre, però perdoni, és que l'estat espanyol, quin dubte em pot generar tornar? Entén? És a dir, em quedo com estic formant part d'un estat espanyol. Si l'estat espanyol fos un estat perfecte, democràtic, puc tenir els dubtes, però davant de continuar formant part d'un estat espanyol tal i com és i l'oportunitat de construir un país entre tots, que el pots construir-lo des de baix, a la base, fent noves lleis, fent una nova Constitució, només aquest projecte tan il·lusionador, d'entrada és un projecte il·lusionador, però és que a més la contrapartida de continuar formant part d'aquest estat espanyol, un estat on ja sabem en la situació en què està, que ens espolia, un estat doncs, corrupte, vull dir, no entenc els dubtes, és a dir, podria entendre altres dubtes de temes emocionals, però d'aquest tema és perquè la gent diu prefereixo quedar-me on estic formant part d'aquest estat que tenir la possibilitat de construir un estat millor que podem fer entre tots i que podem triar, doncs això és una mica allò que deia abans l'Arcadi, home, no tinguem por, és a dir, prefereixo quedar-me allà on estic més còmode, que no pas doncs, anar a un estat que d'entrada ha de ser millor, perquè nosaltres per això ho fem, perquè sigui millor, però el que vull dir és que dependrà de tots nosaltres, és a dir, no dependrà dels polítics ni del que estigui al davant, dependrà de tots nosaltres, és la nostra responsabilitat i a la vegada és la grandesa d'aquest projecte. I això és el que vull dir, la responsabilitat de tots, de fer-lo millor entre tots, és a dir, en tot cas el dubte hauria de ser a veure, com podem fer-lo entre tots millor, a veure com ho podem fer, com ens podem organitzar, d'acord? Però el dubte de quedar-te com estàs ara formant part d'aquest estat o la possibilitat i la il·lusió de construir un estat millor, per mi no hi ha cap dubte. Gràcies.
Bueno, molt breu meu, em sembla que a mi només m'ha fet una pregunta directa, que és el tema aquest del Banc d'Espanya. Sí, evidentment podríem parlar molt el tema de les responsabilitats, he hagut de sintetitzar, però n'hi ha moltes evidentment per esclarir. Estan els notaris, que han tingut un paper essencial també en l'estafa, estan les tassadores participades per les entitats financeres, està el Banc d'Espanya, que suposadament és un regulador públic que havia de fer un control democràtic del poder financer en aquest país i en canvi ha actuat literalment com la patronal de la banca d'aquest país. De fet, cada cop se senten més testimonis de tècnics de l'administració, del Banc d'Espanya, d'Hisenda, que han dit que han intentat fer la seva feina i des de dalt els han dit que s'estiguessin callats i que s'estiguessin quiets. I de fet no s'han ficat recursos perquè es fessin controls d'aquesta banca, no? I per tant, claríssimament, hi ha hagut una ordre des de dalt perquè no hi hagués un control de les entitats financeres. Sí que bueno, sí, doncs podríem parlar més, però sí, ho deixo aquí. Recordo sobretot a la manifestació del 16 de febrer aquí a Barcelona per la tarda a Plaça Universitat. Us esperem a tots i a totes el 16 de febrer. Bé, molt breu, encara que la pregunta no m'anava dirigida, però enllaçant amb el que deia l'Ada, és una vergonya. En els darrers anys 34 o 35 bancs i caixes d'estalvi han plegat a l'estat espanyol. Ni un sol administrador ha trepitjat els jutjats. Això és una burla de la justícia. Això és una cosa que no es pot admetre mai, i que quedi clar. I parlant de bancs, doncs responent la pregunta si el senyor Rigorrato tenia a veure amb el Banco de Siero. No ho sé. No ho sé. El que és veritat és que he llegit diferents documents pels quals la família Rato, i evidentment els fills no tenen mai culpa del que poden haver fet els pares, tot el senyor Rato, el pare i l'oncle, van estar a la presó al temps del Franco per negocis il·legals, això que quedi clar i que quedi evident. Però tot no s'acaba amb el senyor Rato. També el senyor Rato ha estat succeït per un senyor que es diu Goyri Goizarri, que en aquest moment és el president de Bankia. Aquest senyor va tenir el despropòsit d'estar 3 anys indemnitzat pel Banc de Bilbao cobrant una pensió que equivalia aproximadament a 1.500 vegades el sou dels seus companys al Banc de Bilbao. Per tant, anem de mal en pitjor. Més que això. De la banca ètica, que no hem dit, l'alternativa de la banca ètica estaria bé una menció, no? De que els diners es poden ficar en un altre lloc. Sí, diu l'Ada, que aquestes alçades és una mica d'art, però que davant d'aquesta crítica que fem de la banca, evidentment hem de començar a pensar en banca ètica, que ja tenim alguns petits intents de banca ètica a casa nostra. No tenim tot el que voldríem, però ja sabem que n'hi ha. Reconec que l'expressió banca ètica és incomprensible, perquè són dues paraules que no se venen gaire bé. Una vegada un periodista em va telefonar i em va dir: escolti, a vostè li agrada això de la banca ètica? Dic: home, trobo que és una proposta de futur. Diu: però vostè s'ha donat compte que és un oxímoron? Dic: miri, perdoni, però jo aquesta paraulota no l'he sentit mai. I em va dir: sí, home, diu, oxímoron és aquella paraula que reflecteix la unió de dues paraules en què la primera anul·la el sentit de la segona i la segona anul·la el sentit de la primera. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreta i vaig posar banca ètica. Quina altra peça hi trobaràs? Vaig tenir sort. Vaig sortir al carrer, passava una furgoneta i posava carpinteria metàl·lica. Dic: molt bé. I després, al cap d'una estona, vaig posar les notícies que parlaven de la guerra d'Iraq i deien: en esta población, obviamente, iraquí ha caído fuego amigo. Dic: bueno, ja anem bé. Banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. Em trobo un company i diu: què fas? Dic: mira, col·lecció d'oxímorons. Diu: ja ho veig, ja. Diu: i deus haver posat el més important de tots. Dic: quin és? Home, diu, òbviament, intel·ligència militar. Que em va semblar raonablement bo. I no fa massa temps em van dir també que ara a Barcelona s'estava constituint una nova ONG. Vaig preguntar-hi com se diu. Em van dir: es dirà Aduaners Sense Fronteres, que també com poden anar. Ara, independentment de la brometa, avui en dia només cal que entri per internet i hi trobaran Oicocredit, hi trobaran Acció Solidària contra l'Atur, hi trobaran COP57, hi trobaran FIARE i hi trobaran el que més actuació té, que es diu Triodos, que ens permet a tots nosaltres, encara no el 100% de l'operativa bancària, però sí una part important, amb tres garanties amb les quals acabo. Primer, transparència. Ens diuen a on van a parar els diners que hi posem. Segona, criteris negatius. Mai invertirem en armes, en drogues, en explotació infantil, en nuclears, en prostitució, en tabac, en coses d'aquestes. I finalment, criteris positius.
tots els nostres diners aniran a parar a generació de feina, educació i cultura i protecció del medi ambient. Si som capaços de fer-ho així, alguna cosa millorarem. Bé, ara sí que hi ha gent que s'ha quedat sense poder dir la seva. Els convidem a venir a més debats que aquest any tindrem sobre temes polítics, perquè estem vivint un debat nacional i el que ens manca és debat. I el que hem volgut fer avui és encetar, des de la modesta perspectiva de l'Ateneu, aquest debat. Jo voldria agrair aquest vespre excepcional a sis persones, que són els tres ponents. Els agraeixo moltíssim la seva presència. El president de l'Associació Catalana de Comunicació, Investigació i Estratègia Polítiques, Agustí Oribe Salazar, i les dues persones que per culpa meva tornaran a casa més tard avui, hem parlat dels treballadors, a dir, treballadors de l'Ateneu, és en Lluís, que s'ha encarregat de la tècnica, que ens ha fet la llum, després de les exposicions dels ponents, i la Jordina Prats, que és la regidora de sala. Moltes gràcies. Gràcies.